Procedim a la inauguració de les terceres jornades de divulgació de la normativa als mitjans de comunicació, que és la tercera, com indica el seu títol, és la tercera vegada que ens convoquem al voltant d'aquest títol tan interessant que duen a terme com a programa de recerca el grup de recerca en Història de la Llengua Catalana de l'època contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona i en aquesta jornada hi participa, ho fan en col·laboració, com sempre en les anteriors també, amb la societat filial de la secció filològica de Llengua i Literatura. És evident que la divulgació és un tema importantíssim per fer conèixer qualsevol cosa i la llengua, i encara més especialment els bons models de llengua o la llengua normativa, no són cap excepció. Els mitjans de comunicació, juntament amb l'escola i juntament amb els escriptors coneixedors de la llengua, són aquests mitjans que permeten que arribi a la població en general, permeten que arribin aquests bons models, aquestes bones pràctiques i, sobretot, que es puguin difondre d'una manera enraonada, d'una manera argumentada, les decisions que es prenen en matèria de normativa. Ja Fabra ens va mostrar que les converses filològiques eren un bon element, un bon canal per poder fer arribar a la població les seves reflexions sobre casos especials en la llengua catalana. Sortosament, el grup d'investigació que porten Joan Foguet i Daniel Casals s'han centrat en la part de llengua, s'han centrat en aquesta via d'investigació que és tan important i que ens mostra com, després de la recuperació democràtica, de la recuperació de les nostres institucions i, per tant, en el moment en què ja es va poder difondre d'una manera formal, d'una manera explícita, a través dels mitjans de comunicació, es van poder difondre no només les notícies dels diaris en llengua catalana, sinó també columnes, articles, contribucions sobre la llengua catalana, ha tingut un rècord de participació de tal manera que se suposa que en un moment determinat, quan es faci la història completa de la divulgació en l'època, divulgació lingüística en l'època contemporània, sortirà un llibre gruixudíssim que aquestes jornades ens han permès anar recuperant el material que podrà conduir en aquest llibre total. Els mitjans de comunicació són un gran altaveu, tenen un gran poder de difusió i, per tant, tenir l'oportunitat, els divulgadors lingüístics, els mateixos lingüistes, les persones que tenen criteri sobre temes de tria, de la tria, de model de llengua i de solucions, és un tema importantíssim per la llengua catalana. I jo no desitjo altra cosa que fer-vos arribar a tots, després de donar-vos una benvinguda molt càlida, de fer-vos arribar el meu desig que aquestes jornades siguin tan fructíferes com les jornades anteriors, que acabaran sempre amb una publicació. I felicitar els organitzadors d'aquesta jornada perquè facin possible aquesta sistematicitat continuada al llarg dels anys sobre un tema tan important com és la divulgació de la llengua normativa. Bona jornada a tothom i torno la paraula als organitzadors. Bon dia a tothom. Moltes gràcies a la doctora Cabré per aquestes paraules d'inauguració de la tercera jornada. Bon dia a tothom. En nom del comitè organitzador de la tercera jornada sobre divulgació de la normativa als mitjans de comunicació, agraeixo a la doctora Maria Teresa Cabré, presidenta de la secció filològica i també presidenta electa de l'Institut d'Estudis Catalans, que hagi acceptat la invitació d'inaugurar aquesta trobada. La tercera jornada sobre la divulgació de la normativa als mitjans de comunicació és una iniciativa del grup de recerca en Història de la Llengua Catalana de l'època contemporània que està reconegut i finançat per la GAUR de la Generalitat de Catalunya i pel projecte de recerca sobre l'extensió social de la normativa lingüística durant el segle XX.
coorganitzada per la Societat Catalana de Llengua i Literatura, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Aquesta jornada serà la trobada final del projecte de recerca que el Ministeri d'Economia, Indústria i Competitivitat ens va atorgar el 2016. Com deixen veure els títols de les ponències, el nostre objecte d'estudi són els espais, columnes de premsa i programes de ràdio i de televisió que els mitjans han dedicat i dediquen a la difusió de coneixements lingüístics al llarg del segle XX i començaments del segle XXI en els territoris de parla catalana. El fenomen de la difusió de coneixements lingüístics, sobretot de la normativa, per part dels mitjans de comunicació, és avui un tret de la història contemporània de la llengua catalana i un tret del periodisme que s'ha desenvolupat i es desenvolupa en els territoris de parla catalana. Aquests espais s'hi han mantingut constants, independentment de la situació legal de la llengua. N'hi ha hagut durant les dictadures i durant els períodes democràtics amb oficialitat de la llengua. I en aquests períodes, els espais objecte d'estudi han exercit, en les èpoques de restriccions, una funció de suplència de l'ensenyament del català i, en les èpoques de bonança, una funció complementària del sistema educatiu. I sempre aquestes seccions han permès a moltes persones aprendre la varietat formal de la seva llengua, el català, en el cas que ens ocupa. Com en les dues edicions anteriors d'aquesta jornada, a més d'un conferenciant inaugural, hem integrat en el programa de la jornada tres grups de ponents. El primer està format per membres de l'equip del projecte i del grup, com Rosa Calafat, Emili Casanova, Marc Massanell i qui els parla, que presentarem els resultats de les investigacions que ens vam comprometre a dur a terme. Un segon grup de ponents està integrat per autors d'espais de llengua dels mitjans de comunicació. I el tercer grup el constitueixen una selecció d'experts externs al projecte que han estudiat aquest tipus d'espai de divulgació lingüística. En nom del comitè organitzador, agraïm al conferenciant inaugural, Joan Martí Castell, i als ponents, que esmento per ordre d'intervenció, Josep Daniel Climent, Marc Massanell, Emili Casanova, Rosa Calafat, Daniel Casals, Joan Malcion, Agustí Mas, Marc Guevara, Jordi Badia, Vicent García Perales, Josep Àngel Mas, Francesca Romero i Miquel Serra, que hagin acceptat la nostra invitació i que hagin preparat rigorosament la seva intervenció. Volem donar les gràcies també a les persones que s'han inscrit a aquesta jornada per l'interès que han mostrat en aquest tema. Estem contents que haguem assolit aquest matí la xifra de 71 inscrits i desitgem que el contingut de les intervencions satisfaci les seves expectatives. Aquesta jornada s'hauria d'haver celebrat el desembre de l'any 20, però la situació de pandèmia ens va aconsellar d'ajornar-la avui. Malgrat que els indicadors sanitaris han millorat, el comitè organitzador ha considerat que era més prudent mantenir-ne el format telemàtic. Desitgem, però, que la quarta edició de la jornada recuperi la presencialitat de les dues primeres. En les tres edicions de la jornada sobre divulgació de la normativa als mitjans de comunicació s'han presentat 25 estudis monogràfics de columnes de premsa i espais de ràdio i de televisió que durant el segle XX i començaments del segle XXI han transmès coneixements lingüístics a la població. Avui, doncs, podem parlar d'una línia de recerca consolidada en el marc de la història contemporània de la llengua catalana. Com ha passat per a les dues jornades precedents, d'aquesta jornada que celebrem avui també en sortirà un llibre, titulat Els mitjans escrits i audiovisuals com a formadors lingüístics, que apareixerà segurament a finals d'any a la col·lecció Milà i Fontanals de les publicacions de l'Abadia de Montserrat. En aquest sentit, volem agrair la confiança que el pare Josep Massot i Montaner ens ha fet volent acollir totes les publicacions que han derivat de les tres jornades acadèmiques que sobre aquesta matèria hem organitzat. Aprofitem la presència de la doctora Cabré en aquesta inauguració per agrair-li públicament que hagi volgut prologar els volums que venen de la primera i de la segona jornada, que són els publicats, també acollits per les publicacions de l'Abadia de Montserrat. Aquesta mostra de confiança personal i de suport institucional ens ha encoratjat a continuar treballant en aquesta línia. La jornada sobre la divulgació de la normativa s'estructura en una conferència inaugural que pronunciarà el doctor Joan Martí Castell, a la qual seguiran 12 ponències monogràfiques sobre espais de transmissió de coneixements lingüístics als mitjans de comunicació.
Després hi haurà una entrevista amb el que el periodista Agustí Mas farà al també periodista Miquel Serra, de l'Alguer, amb una àmplia experiència en l'ús de la llengua catalana en els mitjans de comunicació algueresos. Atesa la densitat que es reflecteix al programa de la jornada, que s'estendrà fins a les 7 del vespre, demanem als ponents que s'ajustin escrupolosament al temps que els ha estat assignat. Volem agrair també el suport de la Societat Catalana de Llengua i Literatura a les tres edicions d'aquesta jornada. També a l'Institut d'Estudis Catalans per haver acollit aquestes tres trobades a la seva seu i gràcies als seus mitjans. I també a la secció filològica, representada per membres seus en totes tres edicions. Particularment som deutors de la feina de Blanca Batriu i Marta Balasc en l'organització i en la difusió de la jornada. Així mateix volem agrair la col·laboració del Departament de Filologia Catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona, particularment la feina de Magda Alemany en el disseny del cartell i del programa. En darrer terme, deixin-me que reiteri en nom del comitè organitzador l'agraïment a totes les persones que avui faran possible la tercera jornada sobre divulgació de la normativa als mitjans de comunicació. A continuació, doncs, donem pas a la conferència inaugural de Joan Martí Castell, que serà presentat per Marc Massanell. Moltes gràcies. Bé, doncs, presento breument el doctor Martí Castell. Ell és filòleg i lingüista, és doctor en Filologia Romànica per la Universitat de Barcelona i en Lingua i Literatura Estrangera per la Universitat La Sapienza de Roma. Ha estat professor de la Universitat de Barcelona des de 1967 i en va ser catedràtic des de 1989. Ha exercit també de professor a la Universitat Autònoma de Barcelona i a les universitats estrangeres de Bèrgam, a Itàlia, de Calàbria, també a Itàlia, de Berkeley, a Califòrnia i de Laval, al Quebec. Actualment és catedràtic emèrit de la Universitat Rovira i Virgili, de la qual ha estat el primer rector. És també rector fundador de la xarxa universitària Institut Joan Lluís Vives, avui xarxa Vives, de la qual fou el primer president. La seva tasca docent i investigadora se centra en la lingüística diacrònica, en la història social de la llengua, en la sociolingüística i en la lexicografia. Ha estat pioner en l'aplicació a la diacronia de la perspectiva sociolingüística i és un dels qui més ha contribuït a la contraposició metodològica en l'oposició oralitat-escriptura. Ha estat un dels investigadors principals en la confecció de l'Atles Lingüístic del Domini Català. Entre altres títols, ha publicat El català medieval, la llengua de Ramon Llull, Gramàtica històrica, problemes i mètodes, L'ús social de la llengua catalana, Els orígens de la llengua catalana, Estudi lingüístic dels usatges de Barcelona, Aportacions a l'estudi de la filologia i la lingüística catalanes, Gramàtica històrica de la llengua catalana, aquesta juntament amb Marc Batlle, Josep Moran i Joan Anton Rebella, Filologia, història i societat i els principis fonamentals en la tasca normativitzadora de Pompeu Fabra. És membre emèrit de l'Institut d'Estudis Catalans, membre numerari de la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, membre d'honor de la Reial Acadèmia de la Llengua Basca i membre del Consell du Centre d'Etudes Catalans de la Universitat París-Sorbona. És un honor i un plaer que hagi acceptat la nostra invitació de pronunciar la conferència inaugural d'aquesta jornada. Doctor Martí Castell, quan vulgui, té la paraula. Bé, moltes gràcies d'aquesta presentació generosa. Presidenta de la secció filològica i presidenta electa de l'Institut d'Estudis Catalans, president de la Societat de Llengua i Literatura, grup de recerca, organitzador d'aquestes jornades, companys, col·legues, amics, bon dia a tothom. És un honor per a mi poder contribuir a una de les sessions d'aquestes ja tercera edició de les jornades. Pompeu Fabra, entre la ciència i la política. 1. Introducció. Pompeu Fabra fou un personatge peculiar per causes diverses, començant per la del canvi de rumb en la dedicació professional de la química a la lingüística, de l'enginyeria a la lingüística, passant per la necessitat d'afrontar, d'encapçalar la tasca de la recuperació
amb la il·lusió de la transformació dels països catalans, maltractats i condemnats a una decadència cultural deplorable. Per les vicissituds sociopolítiques que li toca de viure en una existència que el fa coprotagonista de la Renaixença de Catalunya. I acabant, per la decepció d'haver-hi estat empresonat, d'haver-ne de fugir i, doncs, d'haver de treballar desterrat, exiliat de la Catalònia que estimava amb totes les seves forces. El sentit de servei al país que el distingí impolutament, jo diria que fou un recurs tàctic dels seus amics per a fer-lo assentir davant sol·licituds que sabien que era fàcil que Fabra rebutgés. Ell mateix deia que s'estimava més dedicar-se a la creació i difusió del coneixement, lingüístic sobretot, i que no es considerava un polític. A parer meu, tanmateix, la labor filològica i lingüística ingent i decisiva que portà a terme és alhora filosòfica, social, reivindicativa. Dos, la consciència d'una Espanya hostil, la repressió. Fabra arribà a sensibilitzar-se per l'acció cívica, sobretot mitjançant la visió crítica que tingué dels governs espanyols, tant des de la perspectiva general, sotmetiment de Catalunya i dels països catalans, com des de la més concreta, sotmetiment de la llengua i la cultura catalanes. La dictadura de Primo de Rivera l'entengué en el sentit més profund que tingué, destruir tota l'obra de redreçament nacional català que tan fatigosament s'havia dut a terme i n'analitzar les conseqüències amb un realisme sorprenent. N'escriví, per exemple, aquestes paraules. Mai, des del temps de Felip V, no havia sofert Catalunya una acció desnacionalitzadora tan intensa. I d'aquesta prova havíem sortit incorruptes, però no invulnerats. Fins aquí la citació. La repressió ferotge del general suposà un punt d'inflexió en el pensament catalanista de Fabra que el dugué a constituir i dirigir Palestra. Fou el seu centre d'activitat política, podríem dir. I ho feu des d'una visió que reclamava obertament l'alliberament nacional. Molt aviat, aquest govern totalitari afectà personalment Pompeu Fabra perquè el 10 de maig de 1924 fou destituït del càrrec de professor de llengua catalana perquè no atengué, Fabra va desobeir, una ordre de la Mancomunitat de Catalunya que exigia la rectificació d'una carta col·lectiva que publicà la Publicitat, signada per ell amb d'altres professors, de suport a un col·lega psicòleg belga. El text en què se l'aparta del seu càrrec diu «Queda usted destituido con arreglo a lo dispuesto en el artículo 50, caso segundo del reglamento interior de la Mancomunidad del cargo de profesor de lengua catalana, dos cursos, cátedra libre». El poder de la dictadura tenia el propòsit d'ensorrar Catalunya i de mirar consegüentment de marginar les persones més significades i amb major carisma social. Fabra n'era una, i no pas secundària. Anaren per ell. Després del de Primo de Rivera, vingué l'altre cop d'estat que esclatà amb la Guerra Civil Espanyola. Havent vençut el feixisme, foren molts els que hagueren de marxar a l'exili. Pompeu Fabra el patí durament. Allunyat de la seva terra, el fet que els amics li expliquessin epistolarment la situació desastrosa que hi crearen els vencedors demostra inequívocament, d'una banda, que al mestre li interessava i l'amoïnava l'acció política en general, i de l'altra banda,
que era considerat del tot necessari que un home de la seva categoria estigués al corrent de tot el que passava als Països Catalans. Els estudiants del Front Universitari de Catalunya li adreçaren una carta de solidaritat per la investidura com a doctor honoris causa de la Universitat de Tolosa de Llenguadoc, datada el juliol de 1945, on fan constar les dificultats per què passava la llengua catalana a Barcelona a causa de l'animadversió violenta del govern d'Espanya. Diuen aquests estudiants, entre altres coses, a la carta: els joves universitaris que a Catalunya menen combat per la llibertat de la pàtria s'associen a l'homenatge que recentment us ha tributat la Universitat de Tolosa de Llenguadoc en conferir-vos el grau de doctor honoris causa. Estudiants d'una universitat on la llengua catalana és oficialment proscrita i vexada. Amb el règim dictatorial de Franco, els qui no anaren a l'exili reberen les conseqüències d'una opressió que no cessava. Ramon Aramon tingué interès a fer saber a Fabra que no havien deixat de patir contínuament la persecució més descarada. En una carta datada el 13 de desembre de 1948, li explica: la Direcció General de Propaganda ha imposat una multa de 5.000 pessetes, 5.000 pessetes de l'any 48, això ho he afegit jo, a la impremta que imprimí el nostre cartell de premis d'enguany. Val la pena, continua Ramon, que ho feu saber els qui es pensen que per així tots són flors i violes. 3. La presó i l'exili. Haver de viure allunyat de la seva terra, com tants d'altres catalans, fou una llosa que li provocà a Fabra tota mena de problemes. L'enyorament, que sabem que era col·lectiu entre tots els qui hagueren d'abandonar la pàtria, amarà profundament també Pompeu Fabra. Altrament, la incertesa respecte a allò que realment s'esdevenia a Catalunya i la impossibilitat d'organitzar-se adequadament tots els exiliats generaven en el mestre impaciència i dubtes. Albert Gené i Jordi Mir escriuen en la introducció d'un apartat de les obres completes del mestre: no hi ha en la vida de Fabra, diuen, episodis sobresortints ni tombants espectaculars i decisius, llevat del que en podríem dir els dos exilis, és a dir, l'estada de 10 anys a Bilbao per la necessitat de guanyar-se la vida i la fugida nord enllà l'any 1939 com una víctima més, ell i la seva família, del desenllaç de la Guerra Civil, aquest cop sense retorn. En total, 20 anys, 20 anys, 10 dels quals els de la postguerra el manaren a París, Montpellier i Prada. Sobre el sentiment del dolor intern i la melangia que és l'enyorança que provoca un allunyament forçat que no se sap en quin moment s'acabarà, podria citar un gruix enorme de laments del mestre que deixà patents en tantes i tantes cartes. Em limitaré a reportar-ne alguns. Escriu el següent a Jaume Massó i Torrents en una carta des de Bilbao datada el 21 de març de 1906. Adéu, noi, treballar i fora. Si sabessis quant enyoro tot allò de per aquí, aquestes muntanyes, aquest meu exili no ha de tenir mai fi. Fabra, de fet, s'hagué d'estar a Bilbao des de 1902 fins a 1912. A Pere Coromines, en carta datada al gener de 1908, li diu: no us podeu afigurar quan desitjo tornar a Barcelona. Vos heu estat en el pobre desterrat i heu pensat en ell i prometeu treballar de fort i de ferm en la meva candidatura. Probablement es refereix a la defensa per part de Pere Coromines, el pare de Joan Coromines, de Fabra, perquè entrés com a membre de l'Institut d'Estudis Catalans i, per tant, facilitar-li
el retorn a Barcelona. Continua Fabra, cregueu que us ho regracio ben cordialment. I en un altre, Joan Maragall, des de Begoña, datada el 30 de maig de 1911, li diu: «No sabeu que el curs vinent potser ja el passaré a Barcelona? Com ho desitjo! Si sabéssiu com un senyora tant de temps lluny de Catalunya». I exactament el mateix dia escriu a Antoni Maria Alcover per ratificar-li aquesta alegria d'esperança. Li diu: «Amic estimat, sempre he desitjat tornar a Barcelona, però ara n'estic desficiós, puix crec que tots plegats podem fer una bona feina. Tant de bo que el curs vinent el pogués ja passar a Barcelona, amb Prat, Enric Prat de la Riba, i amb Puig, Josep Puig i Cadafalch, hi poden fer molt, i això em fa esperar que el curs actual serà el darrer que passaré a Bilbao. Déu ho faça». L'exili a Bilbao comportà situacions de penúria que obligaren a haver de sol·licitar d'ésser auxiliat, malgrat que pel seu tarannà li costava qui sap blu haver de demanar socors material. En una carta des de Bilbao, sense data, li prega a Massó i Torrents: «Deixa'm ara dir-te que em convindria cobrar ben aviat l'indemnització. Puig del contrari, hauré de manllevar diners per acabar el mes, cosa que em sabrà molt greu haver de fer. Fes, doncs, tots els possibles que pels vols del 15 me sigui enviada l'indemnització, i si creus que això no podrà ésser, digues-m'ho a volta de correu a fi que pugui començar a fer gestions a prop del patronat de l'escola. Me'n donaré bastanta vergonya, però no tindré altre remei que fer-ho si no m'envieu ben aviat l'indemnització». Ja retornat a Barcelona de Bilbao, quan s'acostava la tragèdia de la Guerra Civil Espanyola, Fabra hagué de resistir la vigilància constant en tant que capdavanter en l'activitat política en favor dels Països Catalans i la reedificació de la nació que anhelava. Els mateixos Albert Gené i Jordi Mir titllen d'episodis excepcionals, amb dos ocorreguts l'any 34, sia la destitució de Fabra com a president del patronat de la Universitat Autònoma de Barcelona per la decisió de mantenir-hi el rigor científic i la catalanitat, sia, molt pitjor encara, l'empresonament de Fabra a bord del vaixell Ciutat de Càdiz i després el vapor Uruguai, que durà 6 setmanes i 1 dia arran dels fets del 6 d'octubre, fets que foren un moviment insurreccional del govern autònom de Catalunya contra la involució conservadora del règim republicà quan el president Lluís Companys proclamava l'estat català de la República Federal Espanyola. Un acte que comportà per part de l'Estat una reacció furiosa i la suspensió de l'Estatut de Núria. L'un i l'altre palesen, de fet, que Fabra no podia haver-se quedat a viure amb prou seguretat a Barcelona quan s'acabà la Guerra Civil. A Catalunya s'hagué d'escapolir d'una persecució constant que arribà a preparar un atemptat a les oficines lexicogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans que ell dirigia. Anaven per ell, com deia abans. El Comitè Llibertat de Buenos Aires, independentista i seguidor del president Francesc Macià, conscient de la situació crítica i altament perillosa perquè Fabra era obligat a passar, se li adreçà amb un oferiment d'acollença que il·lustra fins a quin punt estava compromès i alhora com popularment i arreu es valorava la seva persona i es patia per la seva integritat física i moral. En una carta des de Buenos Aires, signada pel secretari i el president del comitè, datada el 13 de novembre de 1934, essent el mestre encara un pres polític, li diuen: «El Comitè Llibertat de Buenos Aires té el deure de reformar la missió fonamental per a la qual fou creat,
proporcionar ajuts i socorsos morals i materials als que sofreixen per la causa catalana, als empresonats, als perseguits, als processats, als exiliats, a tots els que pateixen com a conseqüència de la seva actuació política, social o cultural. Entre aquests patriotes perseguits, continua la carta, potser cap altre com vos, Fabra, té tants drets a l'agraïment i a la veneració del nostre poble. Si quan recobreu la imada llibertat us trobéssiu incòmode a Barcelona, us preguem que no vacileu un moment a creuar la mar i venir a aquesta noble terra argentina, terra de llibertat i d'amor, on trobareu catalans freturosos d'abraçar-vos i de proporcionar-vos els consols que siguin a la seva mà. Fabra no acceptà aquest oferiment generós. L'any en què acabà la Guerra Civil Espanyola fou d'èxode per a molts que fugiren d'un govern que d'una part abominaven i que de l'altra part els amenaçava ras i curt d'eliminar-los. Fabra n'era un. L'aspecte que feia la qüestió d'assolir una compacitat entre tots els exiliats i que obsessionar a molts d'ells fou la separació dels que marxaren a Amèrica respecte als que restaren a Europa. Si en haver de fugir de la terra pròpia es feren la idea que estarien plegats, encara que fos repartits en dues o tres ciutats, la realitat a l'hora de la veritat no deixava triar tant com suposaven i això provocà el desencís de molts. Esment a part mereix la consideració de les dificultats econòmiques. Fabra, com la gran majoria d'exiliats, hagué de sofrir privacions greus respecte a necessitats de primer ordre. En tenim testimonis en els contactes que mantingué per mirar de resoldre-les. Així, escriu a Josep Tarradellas des de Perpinyà, en carta datada el 23 de desembre de 1942, en els termes següents. Estimat amic, em sap greu haver-vos-ho de dir per escrit, però no em queda altre remei que fer-ho, puix que em trobo en una situació realment angoniosa de la qual no veig pas com podria sortir-me sense un ajut vostre. És urgentment que us el demano. Dins pocs dies em trobaré sense cap mitjà de vida. Sé que fareu tot el que estigui a la vostra mà per atreure'm de la difícil situació en què em trobo. Però, i si no poguéssiu? Esperant amb ànsia la vostra resposta, us abraça cordialment Pompeu Fabra. I en una altra adreçada a Ferran Cuito, escrita des de Prada, datada el 3 de maig del 44, li diu: podríeu despendre-us de mig quilo de sucre, mig quilo de sucre. La Carola ha parlat amb una pagesa que a canvi d'aquest sucre li vendria una certa quantitat de patates. Nosaltres ara no tenim sinó una minsa quantitat de sucre. Podem, doncs, vendre-li'n, però a l'endemig la Carola mirarà de fer-vos arribar unes quantes patates de les escasses que tenim en aquest moment. No hi calen comentaris, és prou eloqüent el text per entendre que l'exili li suposà també pensar a poder menjar cada dia, encara que fos poc. Les circumstàncies que caracteritzaren la vida de Fabra a l'exili són les pròpies d'una situació molt forçada. Tants anys en què allò que preval és l'absència de recursos econòmics, la incertesa del futur, l'enyorança extrema, el sentiment de la injustícia de no poder viure lliurement al propi país, la mancança de prou informació sobre allò que més li interessa, l'haver de treballar a distància, les cartes que no arriben perquè triguen massa o simplement s'han perdut pel camí, sentir-se malalt sense saber qui és qui millor et pot socórrer.
En tot aquest context en què predominà inevitablement el turment, Pompeu Fabra no deixà mai ni la tasca ni l'esperança fins a la mort. 4. Càrrecs, compromisos i activitats polítics. Perquè es copsi més clarament la dedicació política que es lliurà, em referiré a algunes de les responsabilitats que volgué assumir. Fou president de l'Ateneu Barcelonès i de Palestra, a què ja m'he referit, entitat destinada a la formació cívica i sociopolítica dels joves. El 9 de novembre de 1913, juntament amb l'advocat Francesc Layret, participà en les eleccions municipals del districte 8è de Barcelona per la Unió Federal Nacionalista Republicana. El 1914, signà un manifest en què els intel·lectuals catalans donaren suport als aliats en l'esclat de la Primera Guerra Mundial. El juliol de 1930 s'adreçà com a president de Palestra, juntament amb Batista i Roca, que n'era el secretari, al ministre espanyol de Gràcia i Justícia, reivindicant els drets polítics i socials dels presos. En un telegrama li diuen, ara ja no es fan telegrames, però abans es redactaven tal com notaran lingüísticament quan llegeixi aquest telegrama al ministre. Ministro Gracia y Justicia, Madrid. Recientes sucesos, prisión celular Barcelona, continuando antiguos malos tratos e ilícito abuso de poder y fuerza contra reclusos indefensos, sin castigo culpables, impune siempre, exige, me refereix a Palestra, por imperio ley, depuración responsabilidades, que solicita Palestra, representativa gran sector juventud catalana, indignada ante reiteración atropellos. En termes anàlegs, el 16 de juliol del mateix 1930, el mestre adreçà una comunicació al fiscal de l'Audiència de Barcelona. Li deia, ja no és un telegrama, és una carta. Se dice, excelentísimo señor, que se han inferido malos tratos de obra a distintos reclusos y que en dicha prisión se están reiterando procedimientos y cometiéndose hechos no solo punibles, sino que, y especialmente, repelen toda conciencia libre y todo espíritu humano que no puede ni debe tolerar el atropello, la injusticia y la incivilidad. Cuesta creer que en los tiempos actuales se trata a un recluso, hombre caído y de hecho indefenso, con procedimientos por antiguos desterrados y por inhumanos indignos de una sociedad civilizada. Nos vemos obligados a llamar la alta atención del Ministerio Fiscal. En esta cárcel modelo se hace vivir a los presos casi sin ropa, mal alimentados, con extraordinarios castigos de gran crueldad y larga duración, con escasez de agua y malas condiciones, interceptándose la correspondencia y llegando incluso a pegar y maltratar a los presos. No es podia ser més directe i clar, fins i tot ens pot costar d'imaginar-nos un Fabra escrivint en aquests termes a un ministre, amb tot el risc, a més, que podia comportar una inculpació d'aquesta magnitud. El gener de 1931, Fabra s'adheria al manifest per a la catalanització de la Universitat de Barcelona. El 12 de juliol del mateix 31, formà part d'una candidatura presentada pel Partit Catalanista Republicà en les eleccions a diputat de les Corts Constituents. El 9 de maig de 1932, una comissió de Palestra lliurà a Francesc Macià, president de la Generalitat de Catalunya, centenars de milers de signatures en favor de l'Estatut de Catalunya. Durant l'acte, Fabra i Macià, fixin-se fins a quin punt Fabra estava implicat en la política, Fabra i Macià pronunciaren sengles discursos. En la carta que li lliuraren des de Palestra a Macià,
entre altres coses, es deia: Catalunya vol que la seva voluntat, sigui respectada íntegrament. A vos, senyor president, com a la més alta representació de Catalunya, us preguem que feu present a tots els nostres diputats que el poble català, que votà íntegrament l'Estatut, renova avui la seva voluntat que sigui acceptat íntegrament. Els sona una mica tot això, oi? És l'exigència, en el fons, del dret a decidir del poble de Catalunya. El 18 de desembre de 1933 fou nomenat vicepresident del Consell de Cultura de la Generalitat de Catalunya, presidit per Jaume Serra Hunter. El 19 de juliol del 36, a la localitat de Sant Pere de Vilamajor, Fabra ajudà a impedir un intent de crema de l'església parroquial com a reacció immediata a la revolta militar que s'acabava de produir. El 19 d'abril del 37 fou nomenat president delegat de la Junta de Relacions Culturals del Departament de Cultura. El 24 de gener de 1939, des de Sant Feliu de Codines, sortí de matinada amb la família camí de l'exili. El desembre d'aquest any fou nomenat membre assessor d'Acció Catalana Republicana. El mateix Lluís Companys escrivia a Fabra una carta des de París, datada el 20 d'abril de 1940, en els termes següents: «Us suposo assabentat dels tràmits succeïts prop de personalitats nacionalistes per facilitar el més aviat possible la unitat dels catalans. S'ha decidit la formació d'un consell de persones quin prestigi, clara i innegable filiació nacionalista, podran, a més, ésser útils a l'afany de persistir en els esforços començats. Us demano que vulgueu integrar el Consell per deure i interès patriòtics que tots catalans obliga». Fabra acceptà. El 25 de novembre del 44, el Consell Executiu d'Acció Catalana Republicana el ratificà com a membre del Consell Consultiu. Fabra no deia tot que sí. Fabra triava, i triava per motius òbviament ideològics i per objectius finals. Per exemple, en una carta des de Praga, datada el 27 de desembre de 1944, adreçada a Rafael Tassis, li respon sense embuts: «Tot agraint-ho, no accepto l'oferiment del Consell Directiu de Unió Nacional d'Intel·lectuals Espanyoles». El 30 de gener de 1945, el president Irla creà el Consell Assessor de la Presidència a l'Exili i li n'encarregà la Comissió de Cultura. Una carta que Carles Pi Sunyer envià a Fabra, datada a París el 20 de juny de 1945, mostra clarament l'interès que hom tenia a comptar amb la seva col·laboració i complicitat en aquest àmbit. Li escriu: «El president Irla m'ha encarregat que faci les gestions necessàries adreçades a formar un govern d'unitat catalana. Una de les seves funcions capdals haurà d'ésser el vetllar per l'esperit de Catalunya i fomentar la seva llengua i la seva cultura. No pot, doncs, mancar-hi el prestigi del vostre nom respectat. Us demano, doncs, d'ésser-hi, més ben dit, us hi considero ja des d'ara. Formaríeu part del primer Consell nomenat del president Companys. En aquesta hora, en què cal despertar el nostre poble, estimular-ne el recobrament i guanyar-se la confiança, vos no podeu deixar d'ésser-hi». I el juliol del mateix any, 45, s'entrevistà amb Josep Tarradellas per parlar de la composició del govern de Catalunya. Hi ha una carta de Fabra que adreça a Carles Pi Sunyer des de Prada el 10 de setembre del 45, que podria ser la resposta, no és clar que ho sigui, podria ser la resposta a la sol·licitud que ara acabo de llegir, que li fa Carles Pi Sunyer.
Fabra li diu: «Estava fermament decidit, contra el que esperàveu, a dir-vos que no acceptava el vostre oferiment. Però la lectura de la darrera lletra, suposem que és aquesta, com dic, m'ha fet entrar en dubtes. Davant de la conveniència de formar un govern català, no puc dir-vos resoludament que no, però tampoc dir-vos que sí, mentre no conegui el programa de govern que us proposeu formar i les persones que s'han d'encarregar de les diferents conselleries. Breu, continua Fabra, breu, no us dic que no, però encara no us puc dir que sí». I el 14 de setembre del 45, el president Irla creà el govern de Catalunya a l'exili i Fabra en fou nomenat conseller. Rep la designació en els termes següents per part d'Irla: «En virtut de les facultats que em competeixen com a president de la Generalitat, he resolt nomenar-vos conseller del govern de Catalunya. Visqueu molts anys. Josep Irla, senyor Pompeu Fabra». 5. La posició política de Fabra en tres àmbits capitals: la llengua, el bilingüisme social i el nacionalisme identitari. 5.1. El concepte polític de llengua, el Fabra sociolingüista. Soc conscient que la noció que Fabra tingué sobre la llengua ha estat àmpliament tractada i explicada. No estic, en canvi, tan segur que s'hagi entès suficientment ni pels seus coetanis ni tampoc pels qui hem continuat fins avui l'estudi social de la llengua. Observo contradiccions notables entre els elogis que ha merescut l'obra del mestre i la consciència de les conseqüències que implica la idea que té ell de la llengua catalana. La veia inseparablement lligada a una anàlisi que ha d'ésser necessàriament política, perquè no es pot sostreure de la realitat social, econòmica, cultural en què viu. Per a ell, el català era d'un dels senyals més fiables de la realitat del desequilibri de forces en un context en què Catalunya i els països catalans hi estan sotmesos al poder hegemònic de l'Estat espanyol. La idea principal de Fabra sobre com s'havia de redreçar el català se centra en dues forces contràries que per a ell s'havien de saber combinar eficaçment. A. La llengua es trobava en una situació insostenible. Però B. La realitat sociocultural i política de Catalunya a inicis del segle XX feia possible de plantejar-se un canvi profund, radical. Dit amb altres paraules, en la seva teoria per a la reconstrucció de la llengua catalana prevalgué la consecució absolutament indefugible per a ell que deixés d'ésser un idioma subordinat. La solució de continuïtat en l'existència normal del català per a ell no és sinó la conseqüència d'haver esdevingut llengua dominada. Consegüentment, sabia que per bé que es fessin les coses des del punt de vista tècnic, lingüístic, si volen vostès, per molt rigorosos que fossin els qui treballaren amb ell al capdavant per la recomposició del català, si la societat no recuperava el poder i el prestigi que caracteritzen un estat independent sòlid, acabaria no servint de res o servint de ben poc tota la feinada que s'hi dediqués. I així és com va anar. I per tant a Fabra no el sorprengué quan les coses acabaren malament. De fet, des de l'exili, després de la Guerra Civil Espanyola, era conscient que calia tornar a començar, quan la situació ho permetés, tota la tasca que s'havia fet. I li ho deia així a Antoni Rovira i Virgili, amb ràbia, però alhora amb la persuasió de conèixer fins a quin punt les llengües depenen dels poders polític o econòmics que tenen darrere.
Heus ací com Fabra entengué la normalitat lingüística. Coneixement i ús social de l'idioma? Sí, òbviament, indispensables, és clar. Però no hi ha res a fer definitivament si li falta independència, potència i projecció, que són correlatius amb la independència, la potència i la projecció de la nació de què és propi l'idioma. Fabra, en definir el concepte de nació, prengué partit i es col·locà en una línia en què manifestà una coherència total i invariable. Senyores i senyors, paraules de Fabra, són diverses les causes que concorren a la formació d'una nacionalitat, però el fet principal d'aquesta formació és la llengua. Així començava una conferència. I aquest fou l'axioma sobre el qual fixà el guiatge del seu treball. Si la llengua és la nació, com la nació és la llengua, allò que calia reconquerir era una llengua nacional. No era, doncs, per a ell decisiu allò que es pugui dir respecte al nombre dels qui l'entenguin, la parlen, l'escriuen, sinó allò que no es pot explicar millor que amb l'afirmació que fa. Haurem arribat a la normalitat lingüística quan el català tindrà la mateixa sobirania i les mateixes funcions que qualsevol altra llengua de cultura que no visqui una subordinació respecte a una altra. Hi ha algun problema? Perdoneu? La sortida que propugna el mestre, per tant, és essencialment política també per a la llengua, que no gens menys entenia que calia una feina àrdua i imprescindible per a la màxima extensió social del català, era obvi també. Es demostra en el fet que en la defensa de la planificació lingüística Fabra s'implicà en la campanya que reivindicava com a un deure el recurs de la llengua pròpia. Un moment, perquè hi deu haver un micròfon obert. Hi ha un micròfon obert? Bé, sembla que puc continuar. Sí, em sentia una mica incòmode perquè no sabia si passava alguna cosa o no. Sí, ara s'ha tancat el micròfon, he vist que se n'ha tancat un. Gràcies i disculpa, Joan. No, i ara, per la mare de Déu. Diu Fabra, demostrant que ja entén aquestes qüestions més pragmàtiques i més immediates, diu, en els moments actuals no es concep que una casa comercial catalana establerta a Catalunya i amb clientela catalana deixi d'usar el català i exclogui la nostra llengua de les seves relacions amb el públic i fereixi així els sentiments catalans de la majoria dels seus clients. O encara des de Palestra, està d'acord amb una funció essencial. Diu, per tal de donar facilitats a tots els qui desitgin tenir rètols o impresos en català, ens és molt grat oferir-vos el consultori ortogràfic de Palestra, en el qual se'ls farà gratuïtament la traducció i correcció de l'ortografia de tots els textos catalans que us interessin. Fabra diferencia, doncs, molt la tàctica, que és tot això, i l'estratègia, que és l'objectiu final. 5.2, el bilingüisme político-social. A més de filòleg, lingüista i gramàtic, on sap que Pompeu Fabra fou traductor. És a dir, no caldria dir-ho, però ho dic, estimava les llengües en tant que sistemes que enquiveixen, interioritzen i exterioritzen la idiosincràsia dels pobles. Per al mestre, no hi havia cap dubte, però, que Catalunya no és bilingüe. Consegüentment, no s'hi ha de fer una planificació, tornem a la política, no s'hi ha de fer una planificació lingüística partint de la base que té dues llengües principals. Qualsevol actuació que es programi en la política a Catalunya ha de fer-se considerant-la territorialment monolingüe. S'anticipa així en la percepció del fenomen instrumentalitzador de la bilingüització, el qual, juntament amb el de la minorització, i avui no sé quin dels dos fa més mal,
perquè la bilingüització s'ha intensificat de manera perillosa, aixafava durament la llengua catalana en favor de la dominant majoritzada. Era conscient, consciència que, a parer meu, avui ha reculat, amb la consegüent concessió fatal d'un estatus per al castellà als països catalans que no li correspon. Era conscient, Fabra, que, essent l'espanyol l'idioma oficial a tot l'estat i, per tant, tenint rere seu un enorme poder, si s'implantava com a llengua pròpia de Catalunya, impossibilitaria la funció que correspon solament al català i, de rebot, no obstaculitzaria una bona competència, el dialectalitzaria, com s'havia esdevingut i com continua esdevenint-se sense aturador encara als nostres dies. Aquest fenomen de la dialectalització del català preocupà d'una manera molt especial Pompeu Fabra. Tot això no obstant, Fabra sabia, elegant com era d'esperit, agrair les passes endavant, lentes i feixugues, que s'havien d'anar fent. En una carta, per exemple, el ministre d'Instrucció Pública, Marcelí Domingo, com a resultes de l'aprovació per part del govern provisional de la República del dret de bilingüisme de 29 d'abril del 31, li diu: d'una manera especial, Palestra vol fer-vos present la seva satisfacció perquè el primer català que ha donat un reconeixement legal al dret de Catalunya d'ensenyar la seva llengua als seus fills hagueu estat vos des del Ministeri d'Instrucció Pública de la República Espanyola. Era un radical que no sabés veure segons quins avantatges, tàctica i estratègia. Considerava que l'idioma escolar havia d'ésser exclusivament el català i remarcava que aquesta necessitat no tenia la justificació, i això també és important, ni amb motius patriòtics ni amb motius romàntics. Senzillament, era objectivament, justament, en sentit literal de justícia, i històricament, l'única adequada. El problema, com saben vostès, avui torna a ésser damunt la taula, molt més complex, per la presència de tantes altres llengües que s'usen als països catalans a causa de la immigració. Però no ens enganyéssim. Aquest fenomen s'ha donat i es dona a tota Europa. Jo penso que ni l'alemany a Alemanya, ni el francès a França, ni l'italià a Itàlia i així endavant, no pateixen cap crisi lingüística respecte a les llengües pròpies a causa dels immigrants. És el que jo penso. Als països catalans, l'idioma propi tampoc no està en perill per causa de la immigració. Si de cas per la política que es faci a l'hora de tractar aquesta immigració i la llengua. Avui entenc que l'única llengua que pot fer desaparèixer el català és el castellà. Un problema diferent, com dic, és la manipulació respecte als nouvinguts de manera que es miri d'integrar-los prioritzant l'espanyol i no el català. 5.3. El nacionalisme identitari. He triat aquest àmbit ideològic perquè he observat que darrerament la importància que se li dona des del punt de vista polític ha sofert un capgiriment que jo no sé entendre. Efectivament, si fa ben poc la nacionalitat, la nació i la identitat, ajuntats indissolublement, eren lemes essencials, avui, sobtadament, em fa la impressió que des de grups i persones que defensen el sobiranisme es tendeix a deixar-los de banda, fins i tot a amagar-los com si fossin un destorb. Per què? Podem dir que hem aconseguit ja que naturalment Catalunya es consideri arreu una nació? Evidentment, no. I quan dic arreu, també entenc els països catalans. És a dir, hi ha actituds unionistes des del punt de vista nacional que són endògenes al costat de les exògenes, però n'hi ha també endògenes i que neguen la condició de nació de Catalunya. Quant al concepte identitat,
ocorre de manera semblant. Segurament víctimes del fenomen malentès de la mundialització, alguns polítics, ideòlegs i sociòlegs miren de contemporitzar i traeixen el valor dels mots i els sentiments de les persones i les comunitats que formen, tot demanant-los que no es capfiquin en la qüestió identitària. I aquí també, com si fos dolenta, com si fos una qüestió negativa. Jo no hi trobo altra explicació que no sigui la renúncia a ésser qui som com a tàctica. I això no sé de quina manera es pot cuinar. Amagar la identitat em sembla que no condueix a res. D'altra banda, si parlem com cal de la mundialització, de què s'ha d'alimentar si és veritable i positiva la mundialització, si no és de la varietat de pobles, cultures, llengües existents de l'univers? Si es deixa d'ésser allò que s'és, què s'hi aporta com a individu o com a grup a la mundialització? Fabra, penso que no tenia dubtes sobre la conveniència d'elaborar i difondre un missatge que fos alhora nacionalista i identitari, i doncs que tingués validesa transversal més enllà de les adhesions ideològiques d'altra mena. Ens ha deixat mostres evidents de la idea que ell tenia sobre el nacionalisme que calia defensar. En el discurs d'inauguració de Palestra, i aquest també és un tema que ens interessa especialment avui, perquè per a qui ens volen enxampar, perdoneu la col·loquialitat, per a qui ens volen enxampar, en el discurs que ja fa Fabra a Palestra, parlant de l'alliberament nacional, parla d'un alliberament reflexiu, no excloent, progressista, termes estrictament polítics i socials, perquè cal cercar la millora en el benestar social de tothom, diu Fabra. Un nacionalisme que havia d'aglutinar, que havia de mantenir la unitat dels ciutadans en una causa noble. Diu literalment, Palestra té un sentit essencialment patriòtic amb un patriotisme conscient, seriós, però al mateix temps no xovinista, sinó àmpliament humà. La pàtria és la terra i el poble i tot allò que el poble pot fer damunt d'aquesta terra. Entra dins, continua Fabra, el concepte de pàtria, tant la llengua com l'expressió de l'ànima del poble i de la seva cultura, i subratllo, diu Fabra, com la seva economia, com a expressió de la seva activitat per a satisfer les seves necessitats, economia, activitat i necessitats socials. Que no ens vinguin amb la història que què vols, nacionalisme o progrés econòmic? Dit també col·loquialment. També és de Fabra aquest text. Vivim de cara al món i si volem la plena sobirania per al nostre poble és per a millorar la qualitat dels nostres conciutadans i per obtenir que Catalunya, intensament civilitzada, pugui oferir una efectiva col·laboració en l'obra de millorament i de progrés de la humanitat. Defensar l'Estatut de Catalunya en termes polítics que resulten dissortadament d'una actualitat sorprenent i reclamar el respecte total al dret a decidir dels pobles, com he dit abans. Diu, el mínim de llibertats contingut en l'Estatut i consagrat pel referèndum popular és intangible. Ni a dintre ni a fora de Catalunya existeix cap persona ni cap corporació que tingui dret a modificar-lo al seu albir, sinó el poble mateix que el votà. Fabra defensava, en suma, un nacionalisme que fes créixer el país en un context que prevalgués la llibertat, la justícia, la igualtat, la solidaritat. Per això participar vivament a reclamar drets socials inalienables, exigia solucions per als diversos àmbits de la vida quotidiana. En un discurs a Palestra també fa una al·lusió, per mi clarament sindicalista, Fabra,
diu, referint-se a Palestra, ha de vetllar en primer terme que sigui escrupolosament observada i complerta la legislació que protegeix i regula els treballs dels menors quant a l'edat en què poden començar a treballar, les prohibicions referents a treballs massa pesats, les condicions higièniques que han de reunir els tallers i les fàbriques, l'horari del treball, el règim de vacances, etc. Acabo. He deixat per al final aturar-me un instant en un desig en què també ens trobem en Pompeu Fabra. Coincidim, vull dir, el de la República Catalana. M'hi referiré mitjançant, i per tant per amor seran paraules conegudes, mitjançant les paraules d'un altre insigne lingüista i filòleg que fou deixeble seu, Joan Coromines. Fa una definició, Coromines, de Fabra, en què no diu ni una paraula, en altres casos sí, que parla del Fabra lingüista, gramàtic, filòleg, però en fa una en què no fa cap referència a això i, per tant, entén el Fabra com a persona civil i política. Diu, un gran ciutadà, un gran patriota, per altra part, un talent excepcional capaç de brillar en activitats molt diverses i també un home extraordinàriament hàbil i ben dotat per conduir els seus conciutadans pels camins més útils a les essències col·lectives. Aquest home, Fabra, tan excepcional, desitjà i celebrà l'adveniment de la República. Se sap que Coromines no era precisament una persona especialment expansiva des del punt de vista emocional. Era emocional, no és veritat que no fos, no era un home fred, però no tendia a les expansions. Per la qual cosa, considero d'un valor destacat les paraules que expliquen la trobada de Coromines amb Fabra el dia assenyalat del 14 d'abril de 1931. Explica Coromines. Les seves conviccions, les de Fabra, polítiques i nacionals, eren mantingudes amb una senzillesa i una força sense parió. Els meus ulls s'humitegen quan em recordo d'aquell 14 d'abril en què, tornant de la proclamació de Macià a la plaça de Sant Jaume, com magnetitzat, sense saber que ell hi era, ell és Fabra, vaig pujar, Coromines, a una hora desavinent l'escala de les nostres oficines, refereix a les oficines lexicogràfiques, on el vaig trobar inesperadament. Va trobar-se a Fabra. Decidit, Fabra se'm va acostar amb els braços oberts i vam abraçar-nos. L'única abraçada que he rebut d'ell en tota la meva vida, mentre el cor bategava ben fort sota el pit, amb una exaltació desbordant. Fabra era ben conscient de la magnitud de la labor en què Catalunya estava compromesa, que no era gens fàcil, perquè el país no es trobava en situació favorable, igual que avui. Ben al contrari, es trobava en la situació desfavorable. Però diu, Palestra, en un gran realisme, però al mateix temps voluntat de superar totes les dificultats. Palestra veu clar que l'obra que emprèn és llarga, plena de dificultats, desproporcionada segurament a les seves forces avui encara escasses. Però té fe en el triomf del nostre poble, en els destins de Catalunya. I aquesta fe ens farà seguir avant. Pobles en situació més precària que la nostra han estat alliberats per llur propi esforç. I en una entrevista que li van fer el 44 a l'exili, reblà la seva esperança davant les adversitats gegantines. Diu, mai no he perdut la meva fe en Catalunya. Jo he estat sempre dels optimistes, dels que han cregut fermament que la nostra pàtria superaria totes les proves, tots els obstacles, totes les persecucions. He tingut confiança en els catalans
i crec que l'amor a la pàtria farà convergir en un bloc comú totes les voluntats, totes les aspiracions i tots els esforços. Pompeu Fabra és viu. I és viu perquè és vigent, enormement vigent, i avui ho podem dir més que en altres moments de la història ja havem mort Fabra, perquè avui vivim el que vivim. Cal que aprofitem i recuperem les seves lliçons entorn dos aspectes d'una sola realitat, de la llengua i de la pàtria. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, doctor Martí, per la seva conferència, que ha estat interessantíssima, com sempre. Ara tenim 15 minuts de pausa, de fet ens en queda 11. Fem aquesta petita pausa i a dos quarts reprenem la sessió amb la intervenció del professor Josep Daniel Climent, que farà la primera de les ponències. La primera ponència de la jornada a càrrec de Josep Daniel Climent. Josep Daniel Climent és llicenciat en Geografia i Història i doctor en Filologia Catalana, professor associat de la Facultat de Filologia de la Universitat de València des del 2003 fins al 2007. I actualment és catedràtic de secundària i col·laborador docent de la Universitat Oberta de Catalunya. Ha publicat articles sobre història social de la llengua catalana centrats en les aportacions lingüístiques d'Enric Valor, Manuel Sanchis Guarner, Nicolau Primitiu Gómez, Josep Giné o Carles Salvador en revistes com Caplletra, Anuari Verdaguer, Llengua i Literatura, Ítaca, Laberintos, El Maig, entre d'altres. És autor dels llibres L'interès per la llengua dels valencians, segles XV-XIX, de 2003, L'obra lingüística de Lluís Fullana i Mira, de 2004, Les normes de Castelló, L'interès per la llengua dels valencians al segle XX, de 2007, Enric Valor, Estudi i compromís per la llengua, de 2011, L'obra periodística d'Enric Valor 1933-2000, de l'any 2015, i L'interès per la llengua dels valencians, personatges, llibres i fets, de 2018. Josep Daniel Climent pronunciarà la conferència titulada L'ensenyament del valencià en la premsa durant la Segona República 1931-1936. Moltes gràcies, Josep Daniel, per haver acceptat la nostra invitació i tens la paraula quan tu vulguis. Bon dia. Moltes gràcies a vosaltres per la invitació i, efectivament, avui vos parlaré sobre l'ensenyament i la divulgació de la normativa en els mitjans de comunicació al País Valencià durant un període molt significatiu, que és la Segona República. Abans, però, vull assenyalar algunes qüestions. En primer lloc, voldria parlar-vos dels inicis del valencià a l'escola. I és que des de principis del valencianisme polític, al segle XX, dos objectius van marcar les seues iniciatives més significatives. Per una part, el tema polític d'assolir l'autonomia per al País Valencià, però per una altra part el reconeixement i l'oficialitat del valencià, com es va posar ja de manifest en 1907 en una primera assemblea regionalista que es va portar a terme. I en aquesta línia una de les prioritats fou la lluita per l'ús del valencià a l'escola i també del seu ensenyament. Tant és així que aquesta reivindicació es va convertir en una constant de publicacions i d'activitats d'entitats valencianistes. Mestres com Carles Salvador o Empar Navarro, entre molts altres, van treballar intensament per aconseguir convertir en realitat una cosa tan òbvia com era l'ensenyament dels escolars, que l'ensenyament dels escolars s'havia de fonamentar en la llengua pròpia, apel·lant a unes raons pedagògiques i d'efectivitat. I així, des de 1918, van iniciar una intensa campanya en la premsa reivindicant l'oficialitat del valencià a les escoles
a través de publicacions com la Correspondència de València, El Crido a Pàtria, El Crido a Muntanya, El Pàtria Nova, que es van convertir en altaveus d'aquests plantejaments valencianistes. Centrant-nos en el període que tenim delimitat, la primera cosa que observem és que el valencià va estar exclòs de l'escola durant la Segona República. Abans, el professor Martí es parlava de l'aprovació del decret de bilingüisme el 29 d'abril de 1931. Efectivament, es va promulgar dies després de proclamada la República i que establia que les escoles maternals de pàrvuls i d'ensenyament primari de Catalunya, l'ensenyament, diu, se darà exclusivament en llengua materna, catalana o castellana. Però aquest decret tenia un article addicional. I aquest article addicional determinava que si es justificava en un altre territori la necessitat, la mateixa necessitat que hi havia a Catalunya, i es formulava la petició, el govern podia resoldre i aplicar el mateix esperit, com dia ahir, en harmonia amb la difusió i circumstàncies de l'idioma respectiu. És a dir, obria les portes a l'extensió de l'aplicació del decret de bilingüisme a altres territoris de l'estat espanyol. Aquesta possibilitat esperonà diverses forces polítiques i entitats culturals valencianes que iniciaren una campanya demanant la seva aplicació al País Valencià. Tant és així que el 6 de maig de 1931 el ple de l'Ajuntament de València aprovà per unanimitat la proposta de l'alcalde Agustí Trigo de dirigir-se al govern provisional de la República perquè haga extensivo el decreto autoritzant el bilingüisme. Poc després, el ministre d'Instrucció Pública, que hem parlat també anteriorment, Marcelí Domingo, a València estant, en un míting al camp de Mestalla, el 14 de juny de 1931, hi podem veure una imatge amb l'estadi a Gomagom, va ser rebut per 50.000 persones amb un cartell enorme i un lema: Salut al defensor del bilingüisme. I és més, ell mateix en el seu discurs va afirmar que el govern de la República, mitjançant aquest decret, respectant l'idioma natiu de Catalunya, amb aquest decret, s'estendrà a València. I aquesta afirmació va provocar aplaudiments de tot el públic i crits d'acceptació. Bé, passada l'eufòria inicial, aquesta promesa, però, va caure en l'oblit. I és que poc després, el ministre d'Instrucció Pública va afirmar que al País Valencià i a les Illes Balears hi havia entitats culturals competents per a implantar-ho amb suficients garanties. Evidentment, aquesta declaració ministerial va provocar la lògica reacció. De fet, el Centre de Cultura Valenciana, per exemple, va deixar una carta al ministre informant-lo que a València sí que hi havia entitats, com era el Centre de Cultura Valenciana mateix o la universitat, que estaven en condicions d'oferir aquestes garanties. Bé, la veritat és que no estava massa clar això. De fet, alguns mestres, com Carles Salvador, ja havien assenyalat les dificultats d'aplicar el decret de bilingüisme al País Valencià. Per què? Perquè no hi havia entitats que s'havien preocupat per l'estudi de la llengua ni per la seva divulgació. Diu, i ara es troben sense organismes que es preocupen per aquesta qüestió bàsica. I fins i tot, Carles Salvador afirmava que així no tenim preparació per a rebre'l dignament, per a fer-ne un bon ús pedagògic. I en aquest sentit llançava tres preguntes que són les que vos he posat ahir. Quants mestres hi havia capacitats per a l'ensenyament de valencià? Quins materials? No hi havia materials. O quins mestres estaven disposats a oferir cursos de divulgació? No n'hi havia tampoc. Per tant, les dificultats eren importants, però jo penso que això no era el pitjor de tot.
El pitjor de tot és que per part de les institucions públiques no hi havia el mínim interès per a solucionar-les. Perquè, efectivament, hi havia dificultats, però les dificultats es podien vèncer amb treball. Amb treball, especialment per part de les institucions que tenien l'obligació de garantir l'ensenyament del valencià a les escoles. La veritat és que aquestes carències es van mantenir al llarg de tot el període republicà i no és fins a l'any 1936, després del triomf del Front Popular a les eleccions de febrer, que amb posterioritat entitats com l'Associació Protectora de l'Ensenyança Valenciana i altres, i partits polítics, tornaren a sol·licitar l'aplicació del decret. La veritat és que la petició no va tindre una resposta positiva immediata, però sí que és cert que l'any 1936, al final, el mes de novembre, sí que es va atendre parcialment aquesta petició. També és de veres que es va promulgar un decret que possibilitava la creació de càtedres de llengua i literatura valenciana en instituts. Es va, sobretot primer en un institut, Institut de Nova Creació, Institut del Palleter, d'Espolgais Marítims de València, però la veritat és que, bé, estem en novembre de l'any 36, plena guerra civil, sembla que era d'alguna forma la otorgar este decret possibilitant l'ensenyament de valencià als instituts sembla com una mena de compensació pel fet que el govern de la República s'acabava d'instal·lar a València amb tota la problemàtica que això suposava. Bé, per tant, si observem, podem dir-ho clarament, la República Espanyola no va fer absolutament res per propiciar l'ensenyament del valencià, l'ensenyament de la normativa en l'àmbit escolar. Voldria continuar explicant que, si bé la situació de l'ensenyament no va avançar ben poc durant tot el període republicà, en el cas de la codificació ortogràfica la situació era molt diferent. Com bé saben vostès, el 21 de desembre de l'any 1932 es van signar a Castelló les normes que s'anomenen així una declaració i bases ortogràfiques del valencià, que es van donar a conèixer poc després a través del diccionari, el vocabulari ortogràfic valencià de Carles Salvador. Són les normes de Castelló que van suposar l'acceptació de la doctrina i de la normativa fabriana, que realment s'utilitzaven ja per la major part d'escriptors i de publicacions valencianes de l'època. I a diferència del que va passar a Catalunya amb l'acceptació de la normativa de l'Institut d'Estudis Catalans, les normes de Castelló van ser acollides amb un elevat grau de conformitat per a la pràctica totalitat d'usuaris de la llengua. De fet, l'acord i el consens van marcar el seu procés de gestació durant tot el període de gestació i de difusió durant tot el període republicà, que va ser possible tant per la consciència existent entre els escriptors i la societat de la necessitat d'una normativa ortogràfica consolidada per la llengua, com pel tacte i sensibilitat que van demostrar els seus impulsors, que de fet van allargar el procés d'aprovació de les normes durant uns anys per tal d'aconseguir l'acceptació dels sectors més reticents. Segurament l'experiència viscuda a Catalunya va marcar aquest procés. No es volia tindre un nucli de gent, de publicacions en contra de la normativa de Castelló. I segurament per això, Adolf Pizcueta i Gaietà Huguet, com a un dels principals impulsors, van ser especialment caus, van traslladar el que era la gestació de l'acord a Castelló a través de la Societat Castellonenca de Cultura, i la qual cosa va propiciar que al final tot el procés tinguera un èxit, la iniciativa fora un èxit. Ara bé, després d'aprovades les normes, calia difondre-les tant amb la publicació de manuals, gramàtiques i diccionaris, com amb el seu ensenyament als adults i als infants. Calia
elaborar materials d'ensenyament, calia possibilitar la introducció de valencià a l'escola, calia formació de mestres, calia, en definitiva, una acció organitzada per part d'entitats, institucions, de tots els àmbits socials per a la normalització del valencià. I això és el que no va passar. Senzillament, per la feblesa de les entitats culturals impulsores de les normes de castelló, pel desinterès de partits polítics i d'institucions que haurien d'haver impulsat accions normalitzadores per part dels ajuntaments, per part de les diputacions, perquè, clar, això hem d'afegir una altra dificultat. Al País Valencià no existia cap organisme oficial d'àmbit cultural, polític o administratiu amb competències en el camp de l'estudi i difusió de la llengua, a diferència de la situació existent a Catalunya, on es disposava de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. De fet, el Centre de Cultura Valenciana, que s'havia creat en 1915 seguint l'exemple de l'Institut d'Estudis Catalans, no disposava de les competències, ni de recursos, ni de la capacitat per actuar amb la mínima diligència en aquesta línia. Aquest dèficit tan significatiu es va intentar pal·liar amb la creació d'entitats, com era l'Associació Protectora de l'Ensenyança Valenciana, imitació també de la catalana, el febrer de 1934, amb la voluntat d'impulsar projectes de difusió de la llengua, cursos presencials, cursos per correspondència i cursos en la premsa, com ara veurem. De fet, les iniciatives de l'entitat van començar immediatament. Van distribuir llibres en valencià, contes a les escoles, a les biblioteques, van organitzar concursos de lectura i d'escriptura, van contactar amb col·laboradors de pobles d'arreu del País Valencià que es van convertir en una mena de delegats de la protectora i que feien les gestions en l'àmbit municipal. És per això que serà l'Associació Protectora de l'Ensenyança Valenciana l'entitat que des de l'any 1934 a l'any 1936 es va encarregar d'aglutinar la major part d'iniciatives al voltant del valencià i el seu ensenyament i que utilitzarà els mitjans de comunicació escrits tant per a difondre les seues activitats com per a organitzar els primers cursos de llengua en la premsa en l'àmbit valencià, tant a la ciutat de València, en setmanaris com El Camí, com també a Alacant, a través del setmanari El Tio Cuc, com veurem ara posteriorment. Centrant-nos ja en el nucli essencial de l'exposició, us parlaré dels cursos en valencià en la premsa durant la Segona República. I és que el fet que s'aprovaren les normes de Castelló l'any 32 va canviar radicalment els plantejaments pel que feia a l'utilització dels mitjans de comunicació en relació amb la llengua. Perquè fins a aquell moment la premsa únicament s'utilitzava per a defensar i reivindicar l'ús del valencià a les escoles. Però ara es convertirà en la millor eina possible per a ensenyar llengua a la població, per a alfabetitzar els valencians, per a proporcionar-los les nocions bàsiques de gramàtica o de lexicografia. Perquè, clar, no podem oblidar-ho. Continuava existint una restricció, una prohibició de la utilització de l'idioma propi majoritari en l'àmbit escolar, que era on, en teoria, s'hauria d'ensenyar la llengua. I les principals iniciatives per a dur a terme aquestes polítiques d'ensenyament de la llengua a través de la premsa van vindre de la mà de Carles Salvador, un personatge que es convertirà imprescindible, conscient com era de l'urgent necessitat d'una normativa consolidada per al valencià i que ens implica tant com va poder. Primer, amb la redacció de les normes, que és un dels redactors, junt a Lluís Revest, com en la seva difusió per tots els mitjans que tenia al seu abast. Primer, recordem que s'havien publicat en un llibre seu, el vocabulari ortogràfic valencià, com també durant tot el període republicà i també durant el franquisme, amb els cursos de llengua de Honrat Penat.
Carme Salvador es va convertir en el principal divulgador de la normativa gramatical en l'àmbit valencià. I en aquesta línia, Carme Salvador va estar també acompanyat d'estudiosos com Josep Giner i Marco i Enric Valor i Vives, que van emprar les diverses plataformes periodístiques durant el període republicà per a publicar cursos d'ortografia, morfologia, lexicografia o simplement articles de divulgació lingüística elementals i bàsics, però que eren imprescindibles per a usar el valencià amb un mínim de dignitat. Ara n'assenyalaré algunes d'aquestes iniciatives amb un poc més de detall. En primer lloc, vos parlo de les notes gramaticals del camí que ja hem comentat que el periòdic El Setmanari Camí serà el setmanari de referència tant per a l'aprovació de les normes ortogràfiques com també per al seu ensenyament amb posterioritat. I, efectivament, en aquestes notes gramaticals publicades per part Carles Salvador s'incidia en un dels principals objectius, que era la depuració lingüística. Ell considerava que el llenguatge parlat està ple d'impureses a causa de la intromissió de l'espanyol i calia eliminar aquestes influències del castellà. Perquè aquestes influències del castellà eren negatives i s'havien d'eliminar perquè era el primer i necessari pas en el camí de la recuperació de l'autogovern i de la nostra dignitat com a poble. I ahir és molt curiós veure això. El parlar bé, el parlar valencià i el parlar bé relacionant-ho amb l'autogovern i amb la dignitat com a poble. Bé, la veritat és que la temàtica de les notes és molt variada, hi havia sobretot predomini de qüestions lingüístiques, però també n'hi havia altres sobre lèxic o sobre sintaxi. Eren molt variades, ja dic. Bé, tot plegat, amb aquesta primera iniciativa d'emprar mitjans de comunicació escrits per ensenyar llengua, Carles Salvador començava una tradició que es va allargar durant dècades, perquè recorde una altra vegada davant de la impossibilitat d'ensenyar llengua d'una altra manera. Una altra de les iniciatives va ser l'organització d'un curs d'ortografia valenciana per correspondència al camí. El curs estava organitzat també per Carles Salvador, es va iniciar el març de l'any 33 fins al setembre, i era un mecanisme molt senzill, però a vegades innovador, l'ensenyament del valencià. Els cursetistes tenien el curs en el setmanari El Camí i tenien una sèrie d'exercicis que anaven confeccionant en cada una de les lliçons. Posteriorment, aquests exercicis es remetien a les oficines de València i de Castelló, on eren corregits per un equip de col·laboradors i posteriorment es retornaven a l'estudiant. Bé, era un mètode, ja dic, senzill, primari, però era l'únic que hi havia. El curs va ser el primer d'una llarga llista de cursos que impartirà Carles Salvador i altres col·laboradors durant tot aquest període. Al Centre d'Actuació Valencianista, a l'Agrupació Valencianista Escolar, al Centre de Cultura Valenciana, a l'Institut d'Estudis Valencians, a l'Institut d'Idiomes de la Universitat de València, a l'Orrat Penat, és a dir, un ventall de cursos bastant extens. I és que era l'única alternativa viable per als valencians. L'organització d'aquests cursos de llengua, tant presencials com en la premsa o per correspondència, per tal de pal·liar el dèficit que hi havia sobre la possibilitat d'ensenyament del valencià. I en aquest context, també una vegada acabat el curs, el que va fer Carles Salvador va ser publicar una obra, un quadern, amb les lliçons d'ortografia volum 1, ortografia valenciana amb exercicis pràctics. És a dir, el curs va aparèixer primer en la premsa i després va publicar com una mena de manual, un quadernet. El segon curs va ser el de morfologia valenciana per correspondència. Clar, la qüestió ortogràfica estava ja més o menys resolta amb l'aprovació de les normes de Castelló i també la publicació d'aquest curs i del manual de Carles Salvador. Ara calia treballar la morfologia. Era un aspecte de la llengua que havia estat gairebé oblidat en els darrers anys perquè la major part d'estudiosos havien estat ocupats per el tema de la unificació ortogràfica. Ara Carles Salvador iniciarà aquest curs de morfologia
que també va tindre una acceptació bastant raonable, tant és així que quan va acabar ja s'anunciava un altre curs de sintaxi. Dissortadament, el setmanari El Camí va desaparèixer el mes de setembre de l'any 34 i el valencianisme i Carme Salvador es van quedar sense la veu que més havia fet per divulgar aquests cursos de llengua. I tot i que encara pront buscarà alternatives, com ara veurem, almenys aquesta, que era una de les principals, va desaparèixer. L'any següent, l'any 35, Carles Salvador va publicar el manual que tenen ahir en la pantalla, que era un lliçó d'ortografia, volum 2, Morfologia Valenciana, amb exercicis pràctics. És a dir, era el curs publicat en El Camí, que publicava ara també en format de... que publicava en format d'opuscle. Amb posterioritat, com que ja no existia el diari El Camí, Carles Salvador va continuar publicant notes gramaticals, concretament una secció que ell anomenava Idioma, i que van aparèixer en diverses publicacions. Una d'elles era Timó, que era un butlletí publicat per Proa, una entitat cultural que aglutinava diverses forces polítiques, o també en el setmanari Acció, o fins i tot en el periòdic Les Províncies, també van aparèixer les seves publicacions i col·laboracions sobre normativa, sobre temàtica gramatical. Bé, totes aquestes col·laboracions, efectivament, van acabar totes l'any 1936, perquè, per raons òbvies. Paral·lelament, a Carles Salvador, que hem estat veient tot l'esforç que va dur a terme per a publicar aquests cursos de llengua, hi havia altres personatges, com era Josep Giner i Marco, que també va publicar unes interessants notes lingüístiques en la premsa. Josep Giner i Marco, no tan conegut com Carles Salvador, era, amb diferència, el filòleg amb major i millor preparació en aquesta època, molt superior fins i tot a Manuel Sánchez Guarner, que pràcticament encara no havia començat els seus estudis de lingüística, i mentre que Giner i Marco, per raons laborals, va viure a Barcelona durant uns anys i sembla ser que allí va assistir a classes i fins i tot va estudiar filologia romànica, va assistir a classes amb Pompeu Fabra, Coromines, va conèixer personatges com Aramon, Casacuberta, Martí de Riquer, etc etc. És a dir, era personatge que segurament tenia una millor i més sòlida formació en filologia romànica. De fet, l'any 1933 ja havia publicat va publicar la seva primera obra, La conjugació dels verbs en valencià, que d'alguna forma complementava el vocabulari ortogràfic de Carles Salvador. I Josep Giner, amb el pseudònim de Guillem Renat, va publicar articles en nombroses publicacions. Ahí tenim una, El poble valencià, també en Acció, Timó, Camí, Boatella, que era una publicació que s'editava a Barcelona. I gràcies a tot això es va convertir en un referent en el món cultural i lingüístic valencià. Ell va publicar articles de divulgació sobre molts aspectes, sobre la formació de la personalitat valenciana, però també sobre temes gramaticals i temes lexicogràfics, sobretot. Tant és així que... el jove Giner, perquè, clar, Josep Giner tenia 19 anys quan va publicar l'any 1931, va demostrar des dels seus primers una sòlida, uns sòlids plantejaments i criteris sobre qüestions lingüístiques, sobre temes com el nom i l'origen de la llengua, la seva normativització, l'ortografia, la gramàtica, i seguint el mateix camí, perquè d'alguna forma seguia el camí que havia encetat Carles Salvador, d'emprar dels mitjans de comunicació escrits per a divulgar la seva ideologia lingüística i per a millorar l'expressió oral i escrita dels valencianoparlants. I també vos parlo dels cursos de llengua de Ric Valor en el setmanari El Tio Cuc d'Alacant. Bé, Ric Valor, també un jove Ric Valor, perquè tenia 21 anys quan va anar a Alacant, ben aviat va iniciar les seves activitats en la premsa de la ciutat i a través d'un setmanari, el setmanari satíric, popular, perquè tenia una tirada elevadíssima, es parla de més de 40.000 exemplars, El Tio Cuc.
I el tema de la llengua va ser un dels que li va preocupar des dels inicis, tant per la seva consideració com a element essencial de la personalitat valenciana, com per la necessitat de garantir l'ensenyament a les noves generacions o per la necessitat d'emprar-la correctament. I, efectivament, el darrer aspecte és el que marcarà l'actuació de Ribagor. Calia divulgar les normes ortogràfiques aprovades a Castelló i el mitjà elegit va ser el tio Cook, perquè era el que tenia el seu abast, tot i que era una publicació satírica i populista. Però va acollir en les seues pàgines articles ben seriosos de Ric Valor i d'altres valencianistes, i és allí on va publicar les lliçons gramaticals bàsiques i un curs d'ortografia que ara veurem. La veritat és que el primer repte va ser el d'intentar adequar l'ortografia del tio Cook, perquè s'utilitzava amb una ortografia no normativa, adequar-ho a la normativa aprovada en Castelló. I això va ser el primer repte. I el segon va ser el de publicar un curs d'ortografia per correspondència. La veritat és que es tractava del mateix curs que havia publicat Carles Salvador al Seminari El Camí, però que Ribagor adapta a la realitat d'Alacant, de la comarca de l'Alacantí i de les comarques del sud del País Valencià, i el publica, i ell s'encarregava de tota la gestió. Bé, la veritat és que el curs no va arribar a acabar-se perquè Ribagor se'n va canviar de domicili i va anar a viure a València i finalment no va acabar. Bé, però en tot cas és el primer curs de llengua publicat per Ribagor, en un mitjà de comunicació. I per tant és el president més directe de tots els cursos que va publicar Ribagor durant el franquisme, perquè recordarem que Ribagor va ser la persona que va publicar més cursos en els mitjans de comunicació, en la premsa, sobretot en el periòdic Jornada i també Levante, durant el franquisme, en els anys 60. Bé, i ja per acabar, a tall de conclusió, bé, com hem pogut comprovar, la premsa ha tingut un paper central en el procés de recuperació, normativització lingüística i divulgació del valencià en diversos períodes del segle XX, tant en la Segona República com en èpoques més difícils, en ple franquisme. En el cas que ara ens ocupa, observem que el fet de recórrer als mitjans de comunicació escrits respon especialment a la impossibilitat de l'ensenyar el valencià a l'escola i fins i tot en els moments de màxima i d'especial efervescència cultural i de reconeixement de llibertats individuals i col·lectives, com va ser el període de la Segona República. Podem afirmar, com he dit abans, que la Segona República no va fer res per respectar i dignificar el valencià. Davant d'aquesta situació, el moviment valencianista, que si bé era minoritari en la societat valenciana, però era molt actiu i de gran influència social, va aconseguir situar la demanda de l'oficialitat del valencià i la necessitat d'introduir en el seu ensenyament a l'escola en una de les reivindicacions assumides per partits polítics i institucions durant la Segona República. Altrament, davant de la situació i davant de la inacció de les institucions, tant de l'Estat central, no cal dir-ho, però també de diputacions i ajuntaments, es van crear entitats com l'Associació Protectora de l'Ensenyança Valenciana amb l'objectiu de treballar per la dignificació del valencià, per la valencianització de l'escola, per a formar mestres que havien d'ensenyar valencià als alumnes o fins i tot per elaborar el material necessari. I entre tots els personatges implicats en aquesta tasca, cal destacar Carles Salvador, mestre de Benassal i també de Benimaclet, va elaborar el corpus teòric que traçava el camí que s'havia de seguir per aconseguir una escola valenciana. Va publicar diversos cursos de llengua en la premsa en els anys 30 i va confeccionar el material pedagògic imprescindible per a l'ensenyament de la llengua. I en aquest sentit, les notes gramaticals i els cursos de llengua publicats per Salvador, i així com l'actuació de Josep Giner
i de ric valor amb el suport d'entitats com a protectora de l'ensenyança valenciana, mostren com la persistència i la tenacitat es poden vèncer, que amb persistència i tenacitat es podien vèncer les resistències imposades pel govern central i com la premsa escrita tindrà un paper determinant en el procés de difondre els coneixements gramaticals i lexicogràfics a un sector ampli de la població. I molt bé, fins ací la meva intervenció. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Josep Daniel, per aquesta magnífica ponència sobre l'ensenyament del valencià. Com que anem justos de temps, si us sembla bé, passem a la següent intervenció prevista per a les 11, titulada L'espai, secció filològica 1956-1960 de Mateu Pi Guillem a Joveníbola, que pronunciarà la professora Mar Massanell de la Universitat Autònoma de Barcelona. Mar Massanell i Messalles és doctora en Premi Extraordinari en Filologia Catalana i és professora titular de la Universitat Autònoma de Barcelona adscrita al Departament de Filologia Catalana. Els seus àmbits de recerca i de docència són la lingüística diacrònica, la geolingüística i la llengua estàndard. És membre del grup de recerca en història de la llengua catalana de l'època contemporània. Ha publicat els llibres No mà romasa, sinó la honestat, rere la petja d'una innovació lingüística en el pas del català antic al modern, de 2020. Dialectologia catalana, aproximació pràctica als parlars catalans, en coautoria amb Joan Beny. Feba temps que no diva tants verbs, manteniment i transformació de paradigmes verbals en el català nord-occidental del tombant de segle, de 2012, que va rebre el Premi Prat de la Riba 2016 de l'Institut d'Estudis Catalans i permeabilitat del català nord-occidental a l'estàndard mediàtic i educatiu, el cas de l'Alt Urgell, publicat l'any 2011. Mar Massanell ha publicat articles en revistes com l'Anuari de Filologia, Estudis de Lingüística, Cap Lletra, Estudis Romànics, Verba i Zeitgeschichte Catalanistik, entre d'altres, i contribucions en actes de congressos i obres col·lectives, entre les quals hi ha el Manual of Catalan Linguistics de l'editorial de Gruyter i Syntactic Geolectal Variation de John Benjamins l'any 2021. Endavant, Mar Massanell, amb la ponència L'espai, secció filològica 1956-1960 de Mateu Pi Guillem a la revista Joveníbola. Moltes gràcies. Els mitjans de comunicació de Catalunya tenen una llarga tradició d'inserció en les seves pàgines de peces dedicades a la llengua catalana, sigui sota la forma de polèmiques lingüístiques, habituals sobretot abans de la fixació de la normativa, sigui a través de seccions dedicades a difondre els criteris de correcció establerts per l'autoritat codificadora. Com remarca Casals, la divulgació de la normativa per mitjà de la premsa ha tingut lloc tant en períodes d'oficialitat en què aquests espais reforcen l'ensenyament reglat de l'idioma, com en èpoques de prohibició, quan aquestes seccions compleixen una certa missió de suplència del sistema educatiu i difonen les característiques dels registres formals de la llengua, mentre aquesta es veu relegada al clos familiar i, doncs, a la informalitat, alhora que, amb la seva sola presència, reivindiquen l'idioma. Solà, quan es refereix a la represa en ple franquisme de les seccions dedicades a l'extensió social de la normativa de la llengua catalana, assenyala Mateu Pi Guillem com el primer divulgador que va recuperar aquest gènere després de la Guerra Civil Espanyola i de la instauració del règim dictatorial anticatalanista que la va seguir. L'objectiu de la meva ponència és recuperar aquest episodi de la història contemporània de la llengua catalana, protagonitzat per Pi Guillem a partir de gener de 1956 a les pàgines de la revista clandestina Joveníbola i interpretar-lo d'acord amb el context de l'època.
Mateu Pi Guillem i Casa de Just va morir el 21 d'abril de 1991, als 95 anys, segons consten les esqueles que en va publicar La Vanguardia el dia de Sant Jordi. Això significa, doncs, que devia ser nascut el 1896 i que, quan escrivia la secció filològica a Jovenívola entre 1956 i 1960, es trobava en la seixantena. Sabem, per les dades que proporciona MIR, que Pi Guillem consta en el cens de professors de català de la Generalitat Republicana. La proclamació de la Segona República Espanyola el 14 d'abril de 1931 i la restauració de la Generalitat de Catalunya amb l'elaboració de l'Estatut de Núria, aprovat a les Corts Espanyoles el 9 de setembre de 1932, van desembocar en el reconeixement d'un cert estatus d'oficialitat a la llengua catalana, el qual feia necessària la creació d'un cos de professors que poguessin ensenyar-la. Per a subvenir a aquesta necessitat, es va recórrer a la Càtedra de Llengua Catalana de la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat de Barcelona, dita també Càtedra Superior de Català, per a la qual es va anomenar Fabra, que en va prendre possessió el 7 de novembre de 1932. El 24 de gener de 1934 va sortir un ordre en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya per la qual s'establia un cens de professors de català, en què es podia entrar si se seguia i se superava el curs per a la capacitació de professors organitzat per la càtedra esmentada, com va ser el cas de Pi Guillem, que va ser, doncs, deixeble de Fabra, o bé si s'acreditava l'aptitud per a l'ensenyament de la llengua a través d'un examen fet davant del Tribunal Permanent de Català. En aquest cens de professors de català es van inscriure 261 noms. El de Pi Guillem consta en un ordre signada pel conseller de Cultura, Ventura Gassol, el 8 de juliol de 1936 i publicada al Butlletí Oficial de la Generalitat de Catalunya el 12 del mateix mes, quan el nostre autor tenia uns 40 anys. No sorprèn, doncs, que Pi Guillem materialitzés la iniciativa d'escriure una columna per a la difusió del bon ús de la llengua, ni que aquesta prengués sovint la forma de diàlegs en el marc d'una classe. La major part de dades que hem trobat sobre Pi Guillem, però, tenen a veure amb la seva perllongada vinculació amb l'Orfeó Català. El 1980, aquesta institució li va dedicar un llibre de signatures. Segons que s'hi llegeix, es tracta d'un acte en homenatge i reconeixement a la seva eficaç dedicació a l'entitat des de l'any 1907, cosa que el relaciona amb l'Orfeó des de la infantesa, atès que el 1907 Pi Guillem havia de tenir 11 anys. Que l'ingrés de Pi Guillem a l'Orfeó Català es devia produir com a cantaire del cor infantil ho confirma un reportatge publicat al setmanari Destino el 15 de febrer de 1958, signat per Arturo Llopis, en el qual es commemoren els 50 anys de la inauguració del Palau de la Música Catalana, seu de l'Orfeó Català. S'hi llegeix que, de aquella memorable audició inaugural de 1908, sobreviven bastantes persones. Y entre aquells cantores de ahora hace medio siglo hi ha Mateo Pi Guillem, amb el nom de pila forçosament castellanitzat, com els de tots els altres. El fet que el 1980 Pi Guillem rebés un homenatge de l'Orfeó Català, però, no té a veure només amb la durada de la seva vinculació, sinó amb el pes específic que hi va tenir. Pi Guillem ja pertanyia a la junta directiva de l'Orfeó abans de l'esclat de la Guerra Civil, segons es desprèn del buidatge de la secció oficial de la revista musical catalana. En el centre de documentació de l'Orfeó Català es conserven dues fotografies de Pi Guillem, en el descriptor de les quals consta com a arxiver del Palau de la Música Catalana. També s'hi troben diverses fotografies fetes per Pi Guillem durant alguns dels desplaçaments de l'Orfeó. No era només amb la càmera fotogràfica, però, que Pi Guillem immortalitzava aquestes excursions. El 1949 va guanyar un concurs literari per la ressenya que va escriure de l'anada dels orfeonistes a Mallorca.
el CEDOC també custodia correspondència de Pi Guillem amb tres personalitats molt destacades de l'ambient musical català. Així, s'hi conserva una missiva escrita per Pi Guillem a Lluís Millet, cofundador de l'Orfeó Català. La lletra, mecanoscrita sobre paper de carta amb un encapçalament imprès, està datada el 25 d'agost de 1939, pocs mesos després de la fi de la Guerra Civil i de la instauració del règim dictatorial del general Franco, i cal interpretar-la en clau de la situació política imposada al país després de la desfeta. Estimat mestre, certament ja comença a revoltar massa la boira baixa, blanca, asfixiant, apareguda després d'aquell cel roigent que va dur vents dolents i pitjors pluges a la terra dissortada. L'ocellada no pot encara aixecar llur vol i fer sentir llurs refilades. Mentre esperem, doncs, que assereni l'horitzó el sol vivificant que tard o d'hora fon sempre la boira, per baixa i espessa que sigui, em plau felicitar-lo en la diada d'avui, tot desitjant-li molts anys de vida i bona salut perquè pugui esmerçar-la com vostè anhele, en la companyia dels seus familiars i, sobretot, entre la fillada que vostè tant enyore i que tant l'enyore ella també a vostè. Sempre a punt de solfa, respectuosament el salude, Mateu Pi Guillem. El segon destinatari de les missives de Pi Guillem conservades al CEDOC és Francesc Pujol, que va accedir al càrrec de director de l'Orfeó Català el 1941, després del traspàs de Lluís Millet, i s'hi va mantenir fins que li va sobrevenir la mort la vigília de Nadal de 1945, només unes setmanes després que l'11 d'octubre d'aquell any el nou governador civil de Barcelona, Bartolomé Barba Hernández, autoritzés l'Orfeó a reprendre les activitats públiques. Es tracta de 8 lletres mecanoscrites amb signatura autògrafa datades a Barcelona entre el setembre de 1943 i el de 1945. Les de 1944 tenen com a motiu destacat les tasques de col·laboració de l'Orfeó Català en l'organització d'un festival benèfic promogut pel Centro Cultural de la Cruz Roja Espanyola, l'entitat que apareix en l'encapçalament del programa provisional, a propòsit del qual Pi Guillem escriu: «És sol·licitat que, com si fos un error d'impremta, hom suprimeixi un adjectiu que hi ha a l'encapçalament del programa, puix que no cal fer tan llargs els noms». És més nombrosa i dilatada en el temps la correspondència conservada amb el fill de Lluís Millet, Lluís Maria Millet i Millet, director de l'Orfeó Català entre 1946 i 1977. Està constituïda per 9 cartes i 17 postals. En una d'aquestes, datada el 18 d'agost de 1955, quan tot just havien sortit els dos primers números de Jovenívola, trobem una al·lusió a la revista que revela que Pi Guillem hi devia estar implicat des del principi. En la seva condició de membre actiu de l'Orfeó Català, Pi Guillem havia inclòs alguna col·laboració a la Revista Musical Catalana, el butlletí mensual de l'Orfeó Català, que es va publicar des del gener de 1904 fins al juny de 1936, quan la contesa bèl·lica en va provocar la interrupció. Aquesta revista havia estat impulsada per Lluís Millet i apareix descrita en el CEDOC com una publicació pionera en el terreny de la musicografia catalana, sense precedents a Catalunya i a l'Estat espanyol. La riquesa i la qualitat dels continguts es veien embolcallats per una presentació acurada, res a veure amb la modèstia de la revista ciclostilada Jovenívola, que va succeir l'anterior butlletí de l'Orfeó Català a partir del juny de 1955 i en la qual Pi Guillem va inserir el primer espai de divulgació de la normativa de la postguerra. Segons explica Roig, en l'acte de la reunió de la Junta de l'Orfeó Català celebrada el 9 de maig de 1955, consta que s'hi va llegir una petició signada per molts cantaires sol·licitant a la Junta que els sigui permesa la publicació d'una revista que es titularia Jovenívola, que fora única i exclusivament escrita per orfeonistes,
i circularà entre els orfeonistes només. El projecte va tirar endavant i el primer número d'aquest butlletí interior va aparèixer el juny de 1955, escrit a màquina sobre paper de mida foli i posteriorment ciclostilat per obtenir-ne un cert nombre d'exemplars, que es presentaven grapats i coberts per un full d'un to blavós a mode de portada. En aquell primer número, la coberta contenia el títol de la revista i un dibuix. El nom Jovenívola prové d'una composició de joventut de Lluís Millet, que comença així. No us allunyeu, il·lusions que m'endolcireu la joventut, de la vida tendra flor. Jo vos ho prec, no us allunyeu. El cofundador de l'Orfeó Català va compondre Jovenívola en algun moment de la darrera dècada del segle XIX, quan caminava cap als 30 anys o feia poc que els havia complert. Tot i que la lletra d'aquesta composició té una interpretació directa de tipus individual i psicobiològic, la voluntat de no perdre les il·lusions de la joventut sota el pes del pas dels anys, és evident que, en ple franquisme, s'oferia fàcilment a una relectura col·lectiva i politico-social, la voluntat de mantenir, malgrat l'adversitat d'aquell temps, totes les esperances que havien esclatat en el tombant del segle XIX al XX. Esperances per l'assoliment d'un cert grau de llibertat com a país, gràcies a la recuperació d'institucions polítiques pròpies. Primer, per la victòria de Solidaritat Catalana en les eleccions de 1907, que va dur Prat de la Riba a la presidència de la Diputació de Barcelona, des d'on va fundar l'Institut d'Estudis Catalans i va reeixir en la creació de la Mancomunitat de Catalunya, i després per la restitució de la Generalitat de Catalunya. I esperances també per la consecució d'un floriment cultural impensable en els inicis de la Renaixença, mercès al desenvolupament de totes les arts en el marc dels moviments culturals del modernisme i el noucentisme. Pel que fa a la il·lustració triada per aquell primer número del butlletí Jovenívola, és una reproducció de la senyera de l'Orfeó Català, dissenyada per l'arquitecte modernista Antoni Gallissà. Aquest estendard, que presidia les actuacions dels cors i els acompanyava en els seus desplaçaments, va ser beneït en un acte solemne celebrat a Montserrat l'11 d'octubre de 1896, en el transcurs del qual es va cantar per primera vegada l'himne de l'Orfeó Català, el cant de la Senyera, amb música de Lluís Millet i lletra de Joan Maragall. En l'envers del penó hi ha com a motiu central l'escut d'armes de Catalunya, amb les quatre barres, coronat per un elm que remet al passat medieval gloriós i que porta com a cimera decorativa una lira, instrument vinculat al personatge mitològic grec Orfeu, que nom del qual deriva Orfeó. A l'editorial del primer número de Jovenívola s'expressa la satisfacció d'haver pogut materialitzar la idea de disposar d'un mitjà de comunicació intern de l'Orfeó Català i de complir, doncs, unes il·lusions que temps enrere gairebé semblaven somnis impossibles. Entre 1955 i 1958, Jovenívola era de periodicitat mensual, amb un descans que afectava agost i setembre. En sortien, doncs, 10 números per any, amb l'excepció de 1958, en què n'hi va haver un de doble els mesos d'abril-maig, anomalia que justifica en l'editorial, amb unes raons que fan pensar que no devien ser gaires els qui tiraven endavant la revista. El juny de 1958 s'evidencia, ara ja sense subterfugis, que hi ha una manca real de mans que facin feina. No sorprèn gaire, doncs, que el 1959 n'apareguessin només 5 números. Els tres primers, de gener-febrer, de març-abril i de maig-juny-juliol, són com tots els anteriors. Els dos darrers, en canvi, de novembre i de desembre, s'ofereixen en un nou format. Són de dimensions més reduïdes perquè els fulls es presenten doblegats formant un plec. Duen una portada impresa amb el títol de la revista, el mes i l'any. La primera pàgina conté una capçalera amb la indicació d'un dipòsit legal i els títols de les diverses seccions són impresos, encara que els textos continuen sent mecanografiats.
el canvi de format se celebra en l'editorial de novembre de 1959, titulat Un nou pas, que signa qui llavors era president de l'Orfeó Català, Fèlix Millet i Maristany, financer i mecenes, que aviat es convertiria en cofundador i primer president d'Òmnium Cultural. El gener de 1960, el butlletí presenta la novetat que a la capçalera s'hi afegeix editat a Multicop Barcelona. En aquest nou format, la revista va tenir un sol curs de vida, de novembre de 1959 a juny-juliol de 1960, en què en va aparèixer el número 44, el setè i darrer d'aquesta segona etapa. Potser l'extinció del butlletí es relaciona amb els esdeveniments del 19 de maig de 1960, coneguts com els Fets del Palau. En aquell moment, l'oposició catalanista clandestina se sentia reforçada per la victòria moral que havia representat la destitució com a director de La Vanguardia, al febrer de 1960, de Luis Martínez de Galinsoga, motivada pel boicot tenaç a aquest diari arran de l'exclamació «Todos los catalanes son una mierda», que Galinsoga havia proferit el juny de 1959 a l'església barcelonina de Sant Ildefons, pel fet que s'hi havia emprat el català en la prèdica. Aquell 19 de maig de 1960, l'Orfeó Català celebrava al Palau de la Música un concert d'homenatge a Joan Maragall, amb motiu del centenari del seu naixement, i les autoritats governatives havien prohibit que s'hi interpretés el cant de la Senyera. Una part del públic, però, mobilitzada per un pamflet que havia circulat uns dies abans amb el títol de «Us presentem al general Franco», escrit per Jordi Pujol i editat per l'impressor Francesc Pizón, va protagonitzar el que avui qualificaríem d'acte de desobediència civil i va cantar el cant de la Senyera. Tot plegat va desembocar en diverses detencions i Pujol i Pizón van ser jutjats per un tribunal militar i condemnats a 7 i a 3 anys de presó, respectivament. Potser la desaparició de Joveníbola, de la qual només va sortir un número després del maig de 1960, va ser una conseqüència més dels Fets del Palau. La secció en què Pi Guillem va convertir-se en el pioner de la represa de la divulgació de la normativa als mitjans després de la Guerra Civil es va inserir per primer cop a Joveníbola en el número de gener de 1956 i, des de llavors, va ser una presència constant fins a l'extinció del butlletí, amb només dues absències, el juliol de 1956 i el febrer de 1958. N'hi va haver, doncs, 37 lliuraments. El títol «Secció filològica», tot i que es podria justificar d'una manera literal, atès que efectivament es tracta d'una secció de la revista dedicada a qüestions filològiques, cal interpretar-lo com un homenatge a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, l'organisme en el qual recau l'autoritat normativa de la llengua catalana des que va ser fundat el 1907 per iniciativa del president de la Diputació de Barcelona, Enric Prat de la Riba. A partir de la creació en el si de l'IEC el 1911 de la secció filològica, la tasca de normativització de la llengua no va tenir aturador i, malgrat els entrebancs que va comportar la dictadura de Primo de Rivera, en dues dècades ja s'havia assolit la codificació de la llengua escrita en tots tres vessants, l'ortogràfic, el gramatical i el lèxic. El desenllaç de la Guerra Civil i la imposició subsegüent de la dictadura franquista van portar l'IEC a les portes de l'extinció, foragitat de la seva seu, privat de finançament públic, amb alguns dels seus membres morts i d'altres, com Fabra, exiliats. Els que restaven, però, van recompondre's i van continuar la tasca en la clandestinitat. Gosar titular secció filològica aquell espai de la revista Joveníbola era una manera de fer present la institució en què requeia l'autoritat lingüística i la tasca que havia dut a terme, tan temuda pel franquisme. Cal no oblidar que disposar d'una ortografia unificada, juntament amb una gramàtica i un diccionari normatius, era el que convertia el català en una llengua moderna apta per a tots els usos, inclosos els més formals, cultes i prestigiosos. O sigui, és el que retornava el català a la categoria de llengua nacional.
No debades, el primer llibre important que es va poder publicar a Catalunya a la postguerra, les obres completes de Jacint Verdaguer, el 1943, va ser autoritzat pel règim a condició que aparegués en ortografia prefabriana. Citant Gallofré, imposar-li l'ús de l'ortografia antiga era una humiliació que tenia més força que la simple negativa. Exigir la utilització de la grafia anterior a la reforma comportava rabejar-se en la derrota de la societat culta catalana i voler-li fer veure que allò que quedava del seu projecte era una caricatura. En el primer lliurament de la secció filològica, Pi Guillem, que signava amb una simple P, al·ludeix a la responsabilitat que els membres de l'Orfeó Català tenen en la cura de la llengua pròpia i s'hi evidencia que aquesta es percep com l'essència de la nació catalana, que s'expressa en termes de raça. Celebrem que hagi estat un dels nostres orfionistes el qui s'ha donat compte de la necessitat de corregir una malura lingüística dissortadament molt estesa entre els catalans en general. I és evident que els primers que hem de donar l'exemple, esmenant el nostre lèxic parlat i escrit, som els que pertanyem a institucions inspirades i creades sota l'impuls i per al conreu de les essències racials, la més delicada i essencial de les quals és la llengua vernacla. I per això cal conservar-la i utilitzar-la amb la màxima dignitat i puresa, d'acord amb les regles i les orientacions que fixin els organismes i els gramàtics o filòlegs degudament autoritzats. Cal fer atenció a les tries lèxiques del text carregades de connotacions. Així, els errors lingüístics que s'identifiquen amb les interferències són considerats metafòricament com una malura, que és un terme que en propietat designa una malaltia de tipus epidèmic que afecta les plantes i pot provocar-hi estralls, com la filoxera, vinguda d'Amèrica, que va anorrear les vinyes pròpies del país durant el darrer quart del segle XIX. La identificació entre incorrecció lingüística i barbarisme fa que l'objectiu anhelat sigui retornar la llengua a la màxima dignitat i puresa, terme aquest darrer de la mateixa família lèxica que el substantiu de verbal depuració, amb què Fabra anomenava la tasca empresa per ell mateix i per l'Institut d'Estudis Catalans, quan no s'hi referia directament com una obra de descastellanització. De fet, la primera de les converses filològiques de Fabra, de 18 de novembre de 1919, duia per títol «Per la puresa de la llengua, els castellanismes». També Pi Guillem va triar els castellanismes com a contingut inaugural i preferent de la seva secció. Així entra en matèria amb la definició de barbarisme, mot o paraula d'un idioma diferent i no admesa oficialment en el nadiu que hom parle. Tota una declaració d'intencions que es veu corroborada butlletí rere butlletí pels escrits filològics de Pi Guillem, la gran majoria dels quals s'ocupa de la correcció d'interferències lingüístiques, al més sovint lèxiques, provocades pel contacte forçat amb la llengua castellana. Tanmateix, la secció conté també alguns articles que tracten altres aspectes de llengua no vinculats a la interferència, sobretot cap als darrers números de Jovenívola. La separació silàbica dels mots, les normes d'accentuació, l'ús de l'apòstrof, la L geminada, la distinció entre parònims, les combinacions de pronoms febles, l'ús de per i perà i la velarització de formes verbals, atès que, com sentencia l'autor en el número d'abril-maig de 1958, tan dolent és d'escriure i dir aparato en lloc d'aparell com sapiguer en lloc de saber. La segona secció de febrer de 1956, que a diferència de la inaugural inclou un títol, Converses i barbarismes, cosa que es dividirà habitual, tot i que no sistemàtica, s'estructura a partir d'una sèrie de diàlegs breus entre dos interlocutors, un d'anònim i un altre que podem identificar amb Pi Guillem, en els quals el primer comet una errada lingüística que sempre es tracta d'una interferència lèxica i el segon el corregeix.
possiblement cal veure en la tria d'aquest mètode alguna cosa que va més enllà d'un simple recurs expositiu adequat per a un text de finalitat didàctica. És una manera de suggerir al lector que el camí cap a la depuració de l'idioma passa per un compromís cívic de tots els membres de la societat, en què cadascú ajudi els altres corregint-los les errades que detecti en les interaccions quotidianes, alhora que rebi de bon grat les rectificacions de les mancances pròpies. Possiblement per aquesta raó, les correccions tenen un to desenfadat, com en la mostra següent. Molt bé, vostè ha parlat de Casori, i això sempre és un gran aconteixement. Home de Déu, deixeu-vos d'aconteixements i fixeu-vos que aquesta expressió és un dels barbarismes més grossos i més estesos. Cal substituir-ho per esdeveniment, que vol dir un fet d'alguna importància, o bé per una efemèride, un succés, un èxit, segons els casos. En el tercer número, de març de 1956, s'introdueix un nou personatge, Griselda, que esdevé una interlocutora freqüent en les converses de la secció filològica. A partir de gener de 1957, entra en escena Miquel i Pi Guillem vesteix una ficció segons la qual els diàlegs entre ell i els dos joves es produeixen en el marc d'una classe de català que imparteix com a professor. Però no tots els textos inserits en la secció filològica són converses, sinó que de tant en tant se n'hi intercalen alguns que queden al marge d'aquesta ficció escolar, fins que, en entrar el 1959, els personatges de Griselda i Miquel desapareixen i Pi Guillem passi al format convencional dels articles sobre llengua, explicacions clares i breus acompanyades d'exemples sovint abundants. A més, hi ha 5 lliuraments dedicats a proporcionar recursos bibliogràfics. És així l'octubre de 1956, en què Pi Guillem dona notícia de la publicació a Teide de la gramàtica catalana pòstuma de Fabra, una de les obres capdals del mestre. El mes següent, Pi Guillem presenta una selecció d'obres per a l'aprenentatge de la llengua catalana publicades en aquests últims anys, cosa que el porti a dir que no hi ha cap motiu, doncs, perquè els catalans no puguem aprendre la llengua vernacla i cal només que cadascú s'espavili pel seu compte. És una crida a la responsabilitat de l'individu enfront de l'adversitat col·lectiva, adreçada a tots i a cadascun dels catalans. De fet, aquesta secció comença amb uns mots en què Pi Guillem posi en dubte que sigui digne d'anomenar-se català qui no té cura en l'ús de la llengua pròpia. Al costat de l'autoexigència que reclama els seus compatriotes, adopta una actitud de mà estesa cap als immigrants d'origen castellà que s'esforcen per incorporar-se a la llengua del país, com es veu en aquest fragment de febrer de 1957. Com que en la llengua castellana el so de la S és sempre fort o sord, esdevé que a una persona de parla castellana o procedent de castellans no sempre li és fàcil de pronunciar la nostra S sonora i el que hem de fer és agrair-li que s'esforci a parlar el català. És clar, doncs, que Pi Guillem era plenament conscient de la transcendència que calia atorgar a l'extensió social de la varietat codificada com a eina de dignificació alhora personal i col·lectiva. Acabo. L'arxiver del Palau de la Música Catalana, Mateu, Pi Guillem i Casa de Just, que el curs 1935-1936 fou deixeble de Fabra a la Càtedra Superior de Català i va ser inscrit en el Cens de Professors de Català de la Generalitat Republicana, mereix ser tingut en consideració entre l'estol de divulgadors de la normativa que han conreat i conreen aquest gènere des de tota mena de mitjans de comunicació, escrits i audiovisuals. La rellevància de Pi Guillem es deu fonamentalment al moment històric en què va escriure les seves lliçons de català, entre 1956 i 1960, en ple franquisme, i el fet que sembla que fou el primer, el pioner en la represa de la divulgació de la normativa de la llengua catalana a la premsa després de la desfeta de la Guerra Civil. La seva aportació va produir-se des d'una plataforma certament modesta, el butlletí interior de l'Orfeó Català,
la revista Joveníbola, que entre juny de 1955 i maig-juny-juliol de 1959 va circular ciclostilada entre els membres de l'entitat i de la qual encara van sortir 7 números més en un nou format, amb la capçalera impresa i un dipòsit legal, entre novembre de 1959 i juny-juliol de 1960. A través de la difusió d'aspectes de la normativa ortogràfica, gramatical i lèxica de la llengua catalana, llavors relegada al clos familiar i fortament sotmesa a la interferència lingüística d'origen castellà, la secció filològica de Pi Guillem pretenia complir una certa missió de suplència en la transmissió d'uns continguts que havien estat bandejats del sistema educatiu per la dictadura franquista. Aquesta tasca s'acompanya de la crida a la responsabilitat individual de tots i cadascun dels catalans per a fer front a l'adversitat col·lectiva i s'adreçava amb un èmfasi especial als qui, pel fet de pertànyer a una institució com l'Orfeó Català, profundament incardinada en els valors i les tradicions de la terra, s'esperava que mostressin una major voluntat de dignificació de la llengua pròpia, entesa com la més fonamental essència de la nació catalana. Moltes gràcies. Passem a la següent intervenció, que és que correspon a Emili Casanova. Emili Casanova és doctor en Filologia Hispànica i catedràtic de Filologia Catalana de la Universitat de València. És membre de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Ha estat professor de valencià periodístic a la Facultat de Ciències de la Informació del CEU San Pablo de València des del curs 1986-1987 fins al curs 1999-2000. Ha impartit diferents matèries com dialectologia valenciana, gramàtica històrica catalana, onomàstica, història del lèxic i lexicografia, llengua occitana, comentari filològic de textos, llengua catalana comparada i el valencià dels mitjans de comunicació. Avui el professor Emili Casanova ens parlarà en la seva ponència de l'ensenyament del valencià a través de les revistes locals i els BIM 1970-1985. Endavant, Emili, quan vulguis. Moltes gràcies per la presentació. La veritat és que ja ho va tenir una edat i quan veu que ha tocat tantes branques, diu, xe, si m'haguera especialitat en una, potser m'haguera anat millor. Però bé, tot el que he disfrutat en esta vida tastant cosetes diferents, però això no m'ho lleva ningú. Bé, la meva xerrada és un poquet atípica respecte al que s'han fet fins ara, perquè és més un inventari, és un inventari d'obres amb el seu... serà un article de 60 pàgines, però pense que era necessari fer aquest article, fer aquesta faena, perquè els joves puguen després... pues això, ja estudiar diari per diari, revisteta per revisteta. Això continua la investigació sobre aquest tema que vam fer en d'Altabaix o de Els xiquets i la llengua o altres cursos que n'hi ha per ahir. No? I continua la tasca que ha fet Josep Daniel Climent i és un precedent del que esta vesprada, cosa que m'alegra molt, la presència valenciana explicarà de diverses plataformes o revistes on hi ha temes de valencià. Bé, jo acabaré l'hora, eh? Això, si veus que arriba l'hora, m'ho dius, i jo per a fer unes conclusions. Bé, els valencians no han perdut mai l'interès per ensenyar i aprendre valencià, com ja ha demostrat també Josep Daniel Climent. Ni en els temps més foscos del franquisme, com demostren els cursos orals per correspondència impartits per lo Rapinat, primer viver de mestres de l'època contemporània, guiats pels professors Salvador, Giner, Ferrer Pastor i d'altres. D'ací, com una escissió, va néixer el Secretariat de l'Idioma de 1971, un any molt important, i el Centre de Carles Salvador de 1975, amb l'espenta d'Enric Ferrer Solivares, que havia sigut mestre del Rapinat. Com ha emmarcat molt bé Vicent Escrivà, ja ho va marcar l'any 74 en Serra d'Or. Eixe interès va estar present des de la mateixa època en la premsa, amb Sicània, que hi havia un suplement també, després Enric Valor, que ja s'ha referit, per tant no cal el seu millorament del llenguatge, el seu Parlem Bé, etc. I va continuar amb la revista El Vent de Castelló de l'any 64 al 69.
Esta llavor va trobar la saó i el caliu del nou valencianisme fusterià a partir dels 70, que va posar la recuperació i l'ús del valencià a l'avantguarda de la renovada identitat civil valenciana, que s'havia d'aconseguir entre tots dins d'una nova situació política i social amb autogovern, normalització de la llengua, reconeixement de la unitat del valencià i del català, potenciació del fet comarcal, reivindicació de la cultura valenciana i recuperació de les senyes d'identitat i del treball incansable i metòdic que es feia Fuster i els altres. No? També va trobar el caliu de la visió de futur i treball de Sánchez Guarner per a crear gent preparada que poguera ensenyar la llengua, creant material i formant mestres de l'ICE en la Universitat de València. Es pot dir que els cursos de l'ICE, que això tocaria un altre any, estudiar el valor dels cursos de l'ICE, ha estat el primer pilar ferm que hom ha pogut bastir després d'haver anat col·locant carreus durant 23 anys de tenacitat i d'esforços per part d'una colla d'entitats i de persones que treballaven en silenci. Això va fer que quan vingué l'inici de la transició, o sigui, ja la democràcia, el País Valencià tinguera molt de professorat preparat, molt més que en qualsevol altre lloc. I també això va portar, a banda de l'ICE, la creació de l'assessoria didàctica a les escoles professionals de Sant Josep, un centre privat, jesuïta, l'any 74, i és el que va propiciar els cursos de les províncies que ja, o de dalt a baix que ja s'han publicat en altres edicions. Esta resposta cívica va fer que a partir de la Llei General d'Educació de Villar-Palasí del 70 i sobretot a partir del Congrés d'Història del País Valencià, 1971, ara fa 50 anys, i amb l'efervescència de la transició i primera època democràtica, la presència del valencià en els mitjans de comunicació i en l'ideari valencianista prengué tanta força que els diaris importants i les ràdios començaren a tindre el present. Els universitaris, així a València, sobretot a València, s'ameraren d'eixa realitat i, a més de predicar-la pels barris i fàbriques, això era normal en el departament, quan jo vaig entrar encara s'estilava que anaren pels barris, en comissions obreres, etc., a parlar sobre el valencià. Això encara era normal, després es va perdre, no? I a banda de barris i tal, aquests mateixos universitaris que s'ameraven del valencià després anaven als pobles i creaven les seues associacions locals i, naturalment, l'associació local portava una revista, local o comarcal. Normalment, les més importants eren comarcals. Al principi, les revistes comarcals el que feien era agarrar les lliçons de valencià, parlem bé, millorem el llenguatge, o també de Carles Salvador i Enric Valor, però també començar ja a crear el cal dir, sempre en la tendència, en l'objectiu de corregir els barbarismes. I això va començar a omplir-se no sols en les revistes, sinó també en els BIMs, en els butlletins municipals. Bé, davant d'aquesta realitat vaig pensar que el millor que podia fer era aprofitar la meua coneixença de molta gent, la meua influència, bueno, més que influència, coneixença, influència també, perquè jo havia sigut el president i fundador de la FIECOP, de la Federació d'Instituts, és a dir, tenia una bona talaia, i ahir vaig començar a fer una enquesta als bibliotecaris, als tècnics lingüístics, a tot el món, a banda, naturalment, d'anar a l'arxiu, als arxius de Magúncia, de la plaça de Magúncia i València, la Hemeroteca Municipal, etc. No? Però, sobretot, aprofitant-me, entre cometes, o basant-me en els amics, Pérez Monagó, Meseguer, Ernest Querol, Francesc Martínez, Gabriel García Frasquet, Joan Ferreres, Torres Navarrete, Pere Miquel Campos, el Ferramos, etc. És a dir, que pràcticament, a banda dels meus errors que puc haver fet, pràcticament tot el País Valencià, tots els homes més representatius de totes les comarques i de tot el país han estat consultats. I tots els bibliotecaris han rebut la meva consulta, etcètera, etcètera. Per tant, els errors sempre n'hi ha absències, m'imagino, perquè no tot el món contesta, però entre això i el que hi ha en les revistes es pot dir que és un inventari prou complet. En efecte, hem arribat a replegar 40 revistes i buidar-les, 40 revistes o diaris o BIMs, que porten lliçons de valencià. I unes 80 més que no porten lliçons de valencià, però porten molta presència del valencià. Per exemple, n'hi ha revistes, La veu de Llíria, que està tot en valencià, o D'Aigla de Godella, que està tot en valencià. I què tenen d'interessant? Per exemple, els encreuats. En totes les revistes, n'hi hagi cursos de valencià o no, n'hi ha encreuats. I això és molt important. Això ja passava en la revista Gorg. Després, en tots n'hi ha, per exemple, passatemps. De fet, Josep Lluís Pitar, que és un dels que començaren, avui ha arribat al que fa
7.000. Bueno, quan vaig fer l'article estàvem en 7.000, ara no els he comptat. 7.000 encreuats, etcètera. La revista Guaita, etcètera. És a dir, que n'hi ha ahí molt de material interessant, interessant per estudiar la llengua en si i també la presència del valencià. A banda, naturalment, no era objecte d'aquest article, però la premsa, es pot considerar que és una premsa identitària i que té moltes opinions sobre com ha de ser el País Valencià, com ha de ser la literatura, com ha de ser la llengua. Per tant, són revistes imprescindibles. Moltes d'elles estan encara en cicle hostil. Encara estan en cicle hostil i, si no es digitalitzem, possiblement arribarà un dia en què es perdran. Per exemple, els que vam fer en el meu poble, per exemple, estan ja pràcticament, ja no queda res. Encara es pot llegir, però poc, no? Bé, no sé si he marcat tot això, perquè veig en vostès que és un material molt interessant del principi del valencianisme i de les escoles de València. Perdó, Lluís Flores me diu que no, no sé si m'ha dit que no me sent, Lluís? Se me sent bé? Sí? Val, gràcies, perdona, Lluís, després en tot cas... Sí, se't sent perfectament, Emili. Ah, val. Molt bé. Bé, alguns dels que veig que estan ahí, no els he citat, però també els he consultat, com a Flores, és a dir, sols he citat alguns històrics. Bé, hem trobat també algunes coses noves, per exemple, que jo no sabia, ni crec que quasi ningú. El programa d'Alta-Baix de València no és el més antic. Bé, ja sabien que era primer el vent de Castelló de Pitarc, després estava el de València, no, en Alacant, Pere Miquel Campos, feia també un programa en la ràdio. També hem buidat totes les ràdios. N'hi ha molts programes de ràdio que fem en valencià i alguns de curseig, però, desgraciadament, les cintes eren utilitzades pels programes següents i no hem trobat pràcticament més que 4 o 5 cintes. Però sí, és interessant que en tota la recerca de Ràdio Nacional d'Espanya, això està feta, la recerca de Ràdio Nacional està feta després de l'article, s'han trobat milers i milers d'entrevistes, taules redones i 60 enquestes pels pobles que va enviar Sánchez Warner a fer, gràcies a Eduard Sancho, que era el director, per a rescatar el valencià viu d'aquella època, dels anys 74 a 85. Per tant, vol dir que tenim un material per a un altre, o també per a la política, per a fer estudis polítics, perquè ells parlaven de totes les opinions, etc. Bé, comencem a parlar un poc de les obretes. Bé, he fet una selecció perquè vegin vostès que en tot estava. Començarem pels diaris. Els diaris importants que existien feien també, el valencià va estar des del principi. Informacions d'Alacant o Informaciones d'Alicante, com era el nom, ja l'any 64 reproduïa, 1964, reproduïa el Parlem Valencià de Carles Salvador. Reproduïa Carles Salvador i dir això, a Sempre Sòdic, etc. Però va durar poc, va durar poc. L'any 78 va començar un nou període, i així tinc fet per Jordi Colomina. Va fer diversos articles també, diversos números, 8 o 10, fins que es va cansar. Això ho podran trobar tot en l'articlet. La llengua dels valencians, qualsevol, la llengua dels valencians, els colors, la llengua dels valencians, els vents, ressenyes que feia ell sobre Josep Mascarell, un llibre modèlic que replega, un llistat de paraules que es perden, tal, etcètera. I tenen molt d'informació. És destacable, ho cite perquè és molt interessant, que el mateix dia que estava en la portada la foto de Franco, el dia 20 de novembre del 75, n'hi ha una entrevista sobre les classes de valencià a l'Institut Femení. Miquel Hernández, avui es diu Miquel Hernández, hi ha Institut Femení d'allà. És interessant perquè es veja com el contrast, la mort i la vida nova. Bé, no cal que, crec que no cal que expliqui cada article. Els colors, per exemple, ell comença, com les experiències de cada poble són diferents dels altres, les comparances, les frases fetes, els refranys que cada poble ha anat elaborant són diferenciats i cal que nosaltres coneguem i usem els nostres. I explica, estar algú blanc, pàl·lid, o ser algú blanc com la neu, com la paret, com la llet, groc, és algú groc, roig o vermell, etcètera, modismes, etcètera. Va explicant l'home tot això. L'altra revista important, tenia més diaris, només n'he seleccionat un o dos, Can Fali, per exemple, de la Marina Alta, també des de l'any 78 té informació, com Can Fali s'editava Benidorm i Elx, també apareixen en aquests llocs, etcètera, però el més interessant de tot és El Mediterráneo de Castelló, un diari important, El Mediterráneo de Castelló, això ens havia passat desapercebut fins ara, almenys els de València, i l'any 84 va fer un suplement cultural que és el més important que s'ha fet mai sobre cultura valenciana en cap mitjà.
el dirigia Lluís Meseguer. I ell el coordinava ell. I es feia cada dimecres i en va tindre molts números, exactament 45 números. Bé, aleshores ahir sempre tot era de valencià i era interessant perquè estava un glossari que parlava més seguit de coses de literatura, coneix el nostre poble, on es parlava d'una planta, d'un nom propi, que feia Lluís Gimeno, d'un pardalet, que feia Toni Albalat, i després sempre la pàgina 7, el curs de valencià. Bueno, 7 i 8. I aleshores tots els números, exactament 27 números amb la lliçó de valencià. Era el primer curs. Estava dirigit per a Belí Flors, que es mereixeria una reedició. Sincerament, es mereixeria una reedició. Això ho han de fer els joves ja, per exemple. Bé, i aleshores donaven premis, donaven tot. I era un curs molt complet. Tot el que es di... Allí no tenien cap problema de dir català, res d'això. En València, en aquest mateix curs, haguera tingut algun canvi. El mateix contingut, però haguera tingut algun canvi pel nom i coses d'aixes. Però en castelló, en aquest tema, no hi ha hagut mai cap problema. Val? Fent exàmens per a donar un títol, etc etc. Podran veure vostès ahir algunes. Es va previndre de fer un segon número, hi ha molta riquesa lingüística, però ja no es va... Perdó, un segon número, un segon curs, però clar, es veu que era tanta faena que a Belí Flors, que en aquell moment estava fent la tesi doctoral i crec que no la va acabar per això, suposo, tota aquesta faenassa no l'acabaria i se la va deixar, ja va anar a treballar i se la va deixar, era alumne de la facultat nostra, era retorn en aquell moment, ara ja no, aleshores hi havia una sèrie de coses que van fer que no impedia. Però fixen vostès, dos revistes, dos diaris importants, el més important d'Alacant i el més important de Castelló, feren cursos de valencià. Després s'han fet cosetes, però ja no ha sigut mai l'envergadura d'aquella època. Bé, després, si anem a BIMs, BIMs, n'hi ha molts de BIMs, el BIM de Torrent, el BIM de Benicarló, molts BIMs que han fet, o revistes municipals que no es diuen BIM, com el poble de Mutxamel, que feien cursells de valencià. Però bé, el que destaca sobretot és el BIM de l'Ajuntament de València. El BIM de l'Ajuntament de València és molt bo, comença l'any 1980 i està dirigit el curs per Alfons Guirau. Alfons Guirau era l'home que més sabia de llengua en aquell moment. Se'n va anar de la facultat. Jo vaig entrar precisament a substituir-lo. I se'n va anar a l'Ajuntament precisament perquè Pérez Casado volia, li va demanar a Sánchez Warner una persona perquè posara en marxa tot això. I ràpidament que va arribar allà va fer un curs que es deia Qüestions de Llengua i dia el primer el numeret. Diu, el BIM pretén iniciar ara una sèrie d'exercicis gramaticals amb la finalitat d'oferir als seus lectors i de manera especial als funcionaris d'aquest Ajuntament un major contacte amb la llengua del nostre país, tant per aquells que ja parlen el valencià, però en desconeixen la gramàtica, com per aquells que no el parlen. Aquests exercicis aniran sempre acompanyats d'orientacions gramaticals i lexicals. En els números subsegüents aniran apareixent les solucions dels exercicis anteriors. És també propòsit del BIM de donar a conèixer a través d'una sèrie d'articles els dialectes valencians i qüestions de llengua en general, així com d'introduir els nostres lectors en la literatura del País Valencià. Està molt bé. Jo així transcric dos lliçons, però és molt bo. I quan acaba, s'acaba aquest curs, i aleshores en fan un altre després, que es diu allà La Ciutat. En una revista, el BIM desapareix, i fa un altre BIM que es diu La Ciutat, des de 1986, i ells ahir fan això que es diu Fulls de Valencià realitzats el Servei Tècnic Municipal. I estos ja són més de l'èxit. 10 números. Els satisfeix, sempre una pàgina sencera, que no ho hem reproduït en l'article, perquè encara es podria reproduir si els editors volen, perquè, clar, no gasta massa paper, però si es vol, es podria posar un exemple de cada. El Porrat, etc. Va tindre tant d'èxit aquesta obra que fins i tot Joan Beny li escriu a Guirau. He anat seguint, Joan, Alfons Guirau, en l'any juliol del 87, diu, he anat seguint els susdits fuig i crec que estan ben pensats i ben fets. No dubto que resultaran utilíssims per als valencians informats i no deformats, per adquirir unes bones bases de català o valencià, és igual, i d'exemplar el seu cabal lèxic, així com depurar-lo i d'afiançar alternatives valencianes de reconeguda validesa. És a dir, que es veu que tenia eixida, o almenys Guirau li ho enviaria al professor Beny. Això seria el BIM més important. Després, en els altres BIMs, trobem lliçonetes esparses, però també articles molt importants. El primer article que he trobat és de Viana, que era professora en Lleida, el té en el BIM de Torrent. Molt interessant, reivindicant el valencià en el cine. Però ja no era una lliçó, encara que dona pautes, no era una lliçó.
Igual que la revista Saó, que és la més antiga a València en valencià, doncs això té algun article que té interès des del punt de vista lingüístic, però no té una sèrie de valencià. Què més? Bé, després, si anem a les revistes oficials, la revista Generalitat, de la Diputació de València, feia sempre una reproducció en valencià una part i després feia, copiava millorem el llenguatge de valor. Bé, després de revistes de pobles n'hi han diversos, el Greixero molt bona, tot en valencià, Godaila, Camp de Llíria, Berca del Gemesí, tots amb molts articles, molts articles en valencià. Amb lliçons de valencià. Estos són tots lliçons de valencià. Comencen per la fonètica, després alguns tenen també lèxic i gramàtica. La gramàtica un poc menys, però tots tenen un gran interès lingüístic. Com dic, tot això s'hauria de replegar i estaria bé per a veure les diferències que hi havia. Bé, després els polítics, també els partits polítics, també, sobretot els d'esquerra. El Partit Comunista té tres revistes en tres pobles, en Taverna, Sueca i en València, que té lliçons de llengua. El més conegut és el de Cal Dir, d'ací de València, però també és interessant el de Tavernes de Valldigna. També és interessant per les lliçons que feia. Es deia parlem millor, no parlem bé, sinó parlem millor. Clar, els de Tavernes solen parlar prou bé, no els de València que tenen més dificultat. I aleshores feia uns articles molt interessants. Bé, després també les escoles i instituts també feien les seues revistes. Per exemple, en la Safor, doncs, n'hi havia la revista L'Ullal, del Col·legi Públic Joan el Martorell, que feia una revista molt interessant, que diversos números sobre l'adjectiu numeral, l'accent, els llegums, vocabularis, etcètera, etcètera. O, per exemple, la revista Intent d'Oliva, de l'Institut d'Oliva, que la revista la dirigia i els articles es feia un senyor molt famós i molt bo. El que més sap, això al senyor Serra li pot interessar, el que més sap de l'Alguera, si el País Valencià. Josep Sandra Molió, no sé si el coneix. Va estar molts anys allà arreplegant per a la seva tesi doctoral, però després se ho va deixar. Va deixar això. Ara s'ha jubilat, etcètera. Era un xic que era economista. Bueno, és, encara viu. I este té algunes lliçons molt bones, molt bones. També que són llegibles. També, molt interessant. I a més, fins i tot feia un còmic en valencià. Feia un còmic en valencià que tenia, que estava bé també. Bé, després tenim també els centres excursionistes. Centres excursionistes també. Normal, el primer curs que es va fer el centre excursionista el va fer el centre excursionista d'Alcoi, que és el segon més antic del país, i després ja va passar i ja el copiaren. Jo l'he trobat no en l'arxiu d'Alcoi, sinó en l'arxiu d'Ontinyent, que estava allí dins, l'encartaven per als seus d'allí. Val. I després també els sindicats, el sindicat Allioli, que té una revista, el sindicat més important del País Valencià, l'Estet, té un això que es diu Allioli, que també fa el seu tal. Bé, i voldria destacar així, també l'Església també tenia el seu, la paraula cristiana, doncs tenia en el primer poble on es va fer la paraula cristiana fora de València, que era el meu, allí fèrem la revista que es deia El Pernet, el que toca les portes, el picaport, es diu Pernet allí, el Pernet que toca les consciències, li diem, però també tenia una revista que es deia Rent, llevat allà en Barcelona, que era molt interessant per tots els articles i reproduïa els llibres del pare Riutort, els llibres de llengua del pare Riutort. Bé, i voldria destacar, per acabar de tal, la gran tasca que feren en aquell moment no sols el Rapenat, sinó també el Círculo Aparici y Guijarro, que eren escarlistes. Els carlistes eren molt valencianistes. Tenien una revista primer que es deia Tots, que n'hi havia un senyor que li deien Boira, que feia uns articles, unes converses filològiques, es titulava Converses filològiques, d'un nivell molt avançat, d'un nivell molt avançat, Daniel Boira. O, per exemple, després vam fer una altra revista que ja no es deia Tots, sinó que es deia el butlletí del cercle, també molt interessant. O, per exemple, el Rapenat tenia també una revista que es deia 3 i 4, que no sé si d'ahir copiaria 3 i 4 després, no ho sé per què. Però és interessant també perquè en aquell moment encara no s'havien separat, diguem-ne, encara no havien creat o no havien acceptat la normativa d'Adlert, no?, que és a partir del 77 quan la publica. Per tant, també és interessant llegir tot això. I fins i tot, la revista Som, que era
bueno, la revista Som i sobretot la Murta, des del punt de vista lingüístic, això ja és de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, ja Blavera, en grafia Blavera, però al principi les persones que ho escrivien tenien una riquesa lingüística molt forta. La revista Murta és excepcional des del punt de vista lèxica, per exemple, de recollida de material, etc. Van fer més de 70 números mentre va estar Adler. Després ja els successors eren més joves, ja no eren tan bons. Tot sí que ha dit. Per tant, n'hi ha ahir una panoràmica molt interessant que és necessària conèixer el País Valencià perquè és una anella molt important en la història del valencianisme, naturalment, i també en la història de com ha anat aprenent la gent la llengua. Moltes de les virtuts i alguns errors de l'utilització de la llengua per molta gent ve d'aquell moment. Bé, en conclusió, hem analitzat 40 revistes en curset i lliçons dels valencians. Aportem un bon gravat de revistes i butlletins que no s'havien arreplegat fins ara. N'hi ha una tesi doctoral dedicada des del punt de vista periodístic i n'hi ha moltes que no estan. Enric Valor és l'autor més seguit per tota la premsa gràcies a Millorem el llenguatge i les seues gramàtiques. Mentre que la llengua del Sánchez Guarnet, des valencià de Sánchez Guarnet, era el llibre més copiat per explicar el valor i la unitat de la llengua. En quasi totes les lliçons, això hi ha en els cursos de valencià, però també és interessant. Hem de valorar molt la gran quantitat i qualitat de lliçons de valencià dels butlletins i revistes de gent més anònima. En especial els esforços d'Abelí Flors, d'Alfons Guirau, de Rafael Sellers, de Jordi Colomina, de Boiro, de Martí, d'Emili Martí, en Caldir, etc. Curiosament, i això per a mi també és important i significatiu, les revistes d'associacions de les zones amb més presència del valencià, que són les comarques centrals, les comarques on possiblement més ebullició de la llengua n'hi hagi, on hi ha més gent conscienciada, hi ha més ímpetu, hi ha més sabuts del valencià, són les que menys van editar lliçons de valencià. Això vol dir que consideraven que això no tenia interès, perquè ja ho sabien, però possiblement el poble no ho sabia. I això passa també en el nord de Castelló. En el nord de Castelló, la Vinaròs, per exemple, la revista Vinaròs, doncs pràcticament no té estudis no et porta lliçons, en porta alguna solta. O la revista Burisana, de Burriana, que és molt antiga, doncs pràcticament portarà 3 o 4 lliçons, no en porta més. O la revista Els Ports, Au dels Ports, en té alguna. Ara, això sí, una gran part d'aquestes revistes són en valencià, això sí, o totes en valencià. Però, en canvi, de cursets, és el que ho donen com més sabut. Una altra conclusió. La transició ha estat el període decisiu de l'expansió actual del valencià, on tots els valencians de distintes ideologies s'uniren al voltant de la llengua, fins que distintes visions de la nostra societat i la nostra llengua s'enfrontaren malauradament. Espero que l'aprofundiment en el coneixement hipatec de l'època faça que tots els valencians retornem a la unitat d'acció a pesar de discrepàncies filològiques. És una cosa que ens fa falta. La finalitat de totes les revistes analitzades mostra, a més de les crítiques i opinions cíviques, un objectiu: fer del valencià una llengua de futur apta per a tot i tots. Per això l'interès de replegar la llengua tradicional i ensenyar a parlar bé, sense castellanismes especialment. Moltes gràcies. Bé, no sé si m'he passat molt, però del temps... No, t'has ajustat el temps. Moltíssimes gràcies. Per la ponència i per tota la feina que has fet i per tota la informació que ens has donat. Tot i així, anem uns minuts per endarrere i comencem l'última ponència del primer bloc, que anirà a càrrec de la doctora Rosa Calafat. La doctora Rosa Calafat és doctora en Filologia Catalana i professora titular de la Universitat de les Illes Balears, institució de la qual és coordinadora de política lingüística. Treballa en dues línies d'investigació. La primera se centra en la sociolingüística històrica, concretament en els estudis sobre els usos textuals del català, el llatí i l'espanyol al segle XVIII i llurs representacions socials. Alguns dels títols publicats per la doctora Calafat són Sabotatge a la llengua catalana, de 1999, Ideario lingüístico en la enseñanza del latín durante los siglos XVII y XVIII, la pugna entre lenguas vernáculas, el nou mètode per aprendre la llengua llatina d'Antoni Portella, a la revista Hipogrifo, i les lleis de Carles III a Mallorca, ideologia i llengua en l'acció funcionarial, publicat a la revista de Llengua i Dret l'any 2017.
La segona línia s'emmarca en la pragmàtica textual. Això és l'anàlisi de les ideologies lingüístiques fonamentalment en els mitjans de comunicació i els llibres de text i les tries lèxiques. Alguns dels treballs que ha publicat són Torcebràs, entre dues cultures, de l'ecosistema de les llengües, de discursos i percepcions, publicat per l'Institut d'Estudis Catalans l'any 2010. També és autora de Per a un ús ètic del llenguatge de l'any 2010, que va rebre el Premi Josep Irla i va ser publicat per Angle Editorial. I també és autora d'Usos lingüístics a la UIP, L'anglès a l'aula, dins de la revista Treballs de Sociolingüística Catalana l'any 2019. La professora Rosa Calafat pronunciarà la ponència Ideologies i tries lingüístiques a la Mallorca del segle XX, 1970-1990, a través dels articles de premsa dels lingüistes Gabriel Bibiloni i Joan Melià. Doctora Calafat, té la paraula. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Moltíssimes de gràcies per aquesta presentació, Daniel. I parlaré en una primera part del context sociolingüístic d'aquests 20 anys, 1970-1990, 20 anys molt interessants, i com aquest context reflecteix a la premsa, sobretot a les revistes especialitzades d'aleshores a Mallorca, fonamentalment, i en una segona part analitz els articles en premsa dels lingüistes Gabriel Bibiloni i Joan Melià. Precisament són articles que tracten críticament aquest espai sociolingüístic que, o aquest context sociolingüístic que ara reflectiré i analitzarem. En definitiva, se tracta de fer veure com s'hi aplica a Mallorca unes ideologies i unes tries, hi ha unes ideologies i unes tries que són efectes també d'una llei de normalització aplicada per polítics no gaire proclius en aquesta causa, a la causa de la normalització lingüística. En morir Franco el 1975, la societat civil catalana ja estava prou organitzada. Hem de tenir en compte que en 1962 l'obra cultural balear ja neix, i neix seguint les passes d'Òmnium Cultural, el 1961, el Principat. El 1963, Francesc de Borja Moll ja escrivia una carta al vicepresident del govern espanyol d'aleshores i instava el govern espanyol o demanava que hi hagués ensenyament en català a tots els nivells de l'ensenyament i que la presència de el català a tots els mitjans de comunicació. Bé, això era el 1963. És un període d'aquests 20 anys que, després de la Constitució espanyola, que té un marc legal restrictiu per al català, és un període, dic, que, on el concepte normalització lingüística serà l'estrella del que després anomenarem la gestió o l'extensió de l'ús i de la norma lingüístics. Bé, un concepte de normalització lingüística que és un terme adoptat socialment i legal amb la intenció de procurar per al català les mateixes condicions que per al castellà. Però aviat hi hagué discrepàncies internes sobre el significat d'aquesta pretesa igualtat. Per una banda, els que alertaven sobre el mite bilingüista, de si el 1982, i per l'altra, els que consideraven contraproduent una política lingüística que es proposés mesures coercitives contra l'ús del castellà. Vallverdú, 1986. És el 1 de març de 1983 que s'aprova l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears per la via del 143, amb el vot en contra de l'Aliança Popular, que precisament era el partit que guanyava les eleccions aquell mateix any, amb Gabriel Canyelles al capdavant. Les illes, dirà Joan Melià el 1992, en comparació amb la resta de territoris catalanoparlants, legislaren tard, fonamentalment per manca d'interès dels propis governants.
una observació que és bàsica a l'hora d'entendre l'aplicació de la llei de normalització lingüística. Previ a aquest test legal, a Mallorca les reivindicacions a la dècada dels 70 se centraven en la incorporació del català com a llengua materna. El percentatge de catalanoparlants a les illes era de més d'un 80%, de pràcticament un 90% de catalanoparlants. Per això el concepte de llengua materna i llengua catalana era, significava el mateix. Això fins als anys, fins a les darreries dels 80. En aquesta dècada dels 80 i un cop aprovats els diversos estatuts en què s'aproven les lleis de normalització lingüística a les Illes Balears el 1986, coincidint amb la celebració del segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana, del qual en diu la revista El Mirall de l'Obra Cultural Balear, en diu que a les Illes Balears és on aquest congrés ha aconseguit una ressonància social més àmplia. Això ho escrivia Isidor Marí el 1987 a la revista El Mirall. Les revistes El Lluc i El Mirall es convertiren en la plataforma dels intel·lectuals illencs per a la divulgació del coneixement de la llengua i la cultura catalanes al voltant de l'obra cultural balear com a entitat cívica i amb l'aixopluc de la Universitat de les Illes Balears. Deien aquestes revistes que el seu propòsit era la normalització lingüística del català en els mitjans de comunicació social, la defensa de la identitat nacional de les Illes Balears en el marc dels països catalans. Les polèmiques més recurrents d'aleshores transcorrien al voltant de la incorporació del català a la docència i als mitjans de comunicació. I és que l'absència de la llengua catalana a les aules havia condemnat els seus parlants a l'analfabetisme i a la confusió simbòlica sobre l'estàndard i el nom de la llengua. Per tant, l'educació esdevenia una peça cabdal per a conscienciar els parlants i implicar-los en el procés de recuperació lingüística. La revista El Mirall fa seu les fitxes d'aprenentatge del català, les fitxes, el material Digi-Digi, el curs multimèdia per a catalanoparlants, que el 1983 surt des de la Generalitat, o se popularitza des de la Generalitat de Catalunya. El 1987, la revista El Mirall en difonia les primeres fitxes que havien de servir per a cursos de l'entitat illenca, de l'entitat de l'Obra Cultural Balear. I deia, El Mirall deia, amb la intenció de motivar l'alumne a consumir premsa en català, s'incorpora la lectura de la revista en el procés d'aprenentatge. És al llarg d'aquest període dels anys 80 que l'Obra Cultural Balear, en qualitat d'entitat cívica, assumia algunes de les funcions pròpies d'una direcció general de política lingüística, des que la Direcció General de Política Lingüística a Mallorca no es crea fins al 1995. El 1989 és la mateixa Obra Cultural Balear que ha de promoure la campanya de normalització lingüística amb Aina Moll al capdavant, amb el lema aquell de el català, la llengua feina de tots, que emulava aquell lema de la Generalitat, el català, cosa de tots. I és la revista El Mirall, el gener de 1989, que anunciava la imminent recepció a les illes del Canal 33. Aleshores, això era abans de començar el 1990, aleshores les illes rebien pràcticament tota l'oferta pública de mitjans audiovisuals en llengua catalana. Bé, aquest és el context sociolingüístic en què s'emmarquen els articles de Gabriel Bibiloni, els articles sociolingüístics de Gabriel Bibiloni i Joan Malià a la premsa d'aleshores. Gabriel Bibiloni des de l'aula universitària i Joan Malià a l'ensenyament secundari analitzen el concepte de normalització i la seva aplicació dins el context sociolingüístic que hem descrit. Format majoritàriament per una població desproveïda d'eines de culturalització simbòlica en la llengua pròpia, escriu a la revista Cap Lletra el 1988 Gabriel Bibiloni.
Un 41% de la població de Mallorca afirma no saber escriure gens en català, un 27% un poc, i sols un 12% reconeixen fer-ho mitjanament bé. Segueix en aquest article Gabriel Bibiloni fent referència a la casta política desarrelada, de la qual diu: una gent formada, a més de, a l'escola franquista, on aprengué a sentir-se no res, que és incapaç de concebre la possibilitat i la necessitat de viure íntegrament en la llengua pròpia. La producció en premsa de tots dos lingüistes, Melià i de Bibiloni, gira al voltant, primer, de conscienciar la població i, segona, denunciar un context sociolingüístic. Melià escriu el 1987 a la revista Mallorca Ara: els àmbits quasi exclusius de referència quan els nostres polítics parlen de normalització lingüística són, de forma extremadament monòtona, en primer lloc i quasi en solitari, l'ensenyament i, darrerament, de tant en tant, els mitjans de comunicació, com si l'ús de la llengua es mantingués cenyit exclusivament a aquests dos àmbits. Així, amb títols com Un poble, una llengua, 1977, Gabriel Bibiloni, o articles de Joan Melià, com ara Tots els animals són iguals, però alguns animals són més iguals que altres, 1986. Aquests autors, amb aquests títols i amb tota la seva producció, s'inscriuen dins el corrent crític de la sociolingüística catalana, que veu la impossibilitat de normalitzar el català davant la pressió legal de l'espanyol. És el que deia Polanco el 1984, forçar una codificació i sobretot una elaboració i una cultivació confluents no paga la pena si les relacions entre catalanoparlants s'han de limitar a algunes reunions anuals de filòlegs o d'escriptors. Els primers articles a la premsa de Gabriel Bibiloni daten de la segona meitat dels anys 70, tenien com a objectiu donar resposta als elements simbòlics de cohesió grupal, la bandera, el nom de la llengua, la toponímia, que haurien d'assumir les institucions autonòmiques tot just a les beceroles de la seva singladura. Aquest propòsit, per tant, el de donar resposta als elements simbòlics de cohesió grupal, aquest propòsit responien als articles publicats el 1977 a la revista Lluc per Gabriel Bibiloni. Amb el títol La senyera de la discòrdia, l'autor hi aportava documentació històrica a l'entorn de la representació de les quatre barres com a única marca del que hauria de ser la bandera autonòmica i n'explicava la confusió de la franja blava distintiva. Deia: el signe de les quatre barres, com a senyera comuna de les nostres illes i com a bandera que haurà d'adoptar com a oficial un futur govern autonòmic, em sembla que no admet discussió. Això ho deia el 1977, en el mateix article hi encabia, conjuntament amb la senyera, la resta d'elements de representació nacional, com és ara. Al igual que la llengua, la cultura i la història ens uneix a les altres terres catalanes. Per això s'ha de comptar, deia ell, amb la beligerància del búnquer Gonella de sempre. Certament, aquests autors denuncien, tant Gabriel Bibiloni com Joan Melià, denuncien no sols l'apatia normalitzadora del govern autonòmic, sinó també les forces de descompactació grupal, el secessionisme present a tota la comunitat lingüística catalana i que en el cas de les illes hi imposarien el criteri de la bandera en franja blava. Gabriel Bibiloni dedica altres articles a aclarir alguns punts no considerats per la normativa d'aleshores, com és ara el fet de la primera persona del present d'indicatiu, l'ortografia de la primera persona del present d'indicatiu, publicat el 1976 a la revista Lluc, en què l'autor parla de les formes insulars verbals sense terminació. D'aquest lingüista, precisament, cal destacar la tasca que als anys 70 portà a terme quant a la normalització de la toponímia urbana.
Articles com ara Els carrers de la ciutat de Mallorca, publicat a Lluc el 1979, o bé títols com La ciutat de Mallorca, consideracions sobre un topònim, publicat el mateix any, de 1979, a la revista Randa. En aquests articles, i en aquest darrer especialment, l'autor demostra l'adequació dels noms Palma o Mallorca per referir-se a la ciutat de l'Illa Major. O l'article del topònim, també un altre article dins Randa del 1985, en què teoritza sobre l'ús de l'article literari en la toponímia illenca d'acord amb el cànon de l'estàndard. Diu: des del moment que s'ha establert i acceptat que tota l'àrea lingüística catalana, els i les, són els articles de la llengua comuna codificada i que en algunes zones hi conviu una altra variant com a norma col·loquial, és lo, l'aplicació d'aquest principi als topònims hauria de ser automàtica. Un dels temes que ha abordat el lingüista en la seva producció científica és el model de llengua estàndard per a un mercat comunicatiu català, en un context en què ben aviat la llengua usada pels mitjans suscitava les reaccions d'alarma del món universitari. Bibiloni denunciava, sobretot a la dècada dels 80, l'ús demacrat que TV3 i Televisió Espanyola Desconnexió Balears feia de l'estàndard català. A l'article Les conclusions i la conclusió, inclòs el monogràfic que la revista El Mirall número 5 dedicava al segon congrés, reivindicava, opcometes, una llengua nacional moderna com les que han fet altres comunitats lingüístiques europees, sense les mesquineses regionalistes. Per la seva banda, els textos en premsa de Joan Malià s'ocupaven principalment de l'àmbit de l'ensenyament, els avenços en l'ús del català a les aules, les lleis autonòmiques que s'hi referien, els entrebancs polítics, per una banda, i el paper cabdal dels mestres i altres sectors socials en la normalització lingüística, per l'altra. El 1986, a la revista de l'Associació de Professors en Llengua Catalana, Melià publicava l'article El nou decret, una oportunitat tudada, en què denunciava el paper coercitiu de les autoritats locals i les seves veleïtats reduccionistes en matèria lingüística. A propòsit dels llibres de text i d'altres materials didàctics, Melià reflexionava sobre les intencions del govern autonòmic d'impedir, opcometes, l'entrada de material elaborat fora de l'illa. Acabava l'article reconeixent els esforços de la societat civil organitzada. L'autor insistia a destacar les iniciatives cíviques, especialment la dels col·lectius de mestres, i a criticar la passivitat governamental i empresarial en l'ús del català. A l'article de l'Odiada Llengua, publicat al Mirall el 1987, escriu: el que és vera és que a hores d'ara és altíssim el tant % de la població illenca que entén el català, i així tot, les institucions, els organismes públics, les empreses privades i moltes persones actuen pel que fa a les disposicions relatives a l'idioma i al seu ús, com si es trobessin en una situació totalment capgirada. Això ho escrivia, com he dit, el 1987. Tots dos professors, tant Gabriel Bibiloni com Joan Malià, en llurs articles conflueixen a denunciar les següents mancances en els intents de normalitzar la llengua i la cultura catalanes a la Mallorca d'aleshores. Primer, el límit irresoluble que marcava la Constitució espanyola a la plenitud d'usos del català, tal com ho reflecteixen els articles Una llei perquè tot continuï igual, de Gabriel Bibiloni, o les publicacions de Joan Malià a la revista Pissarra, en què el 1986 escriu: a pesar de constitucions, estatuts i lleis de normalització, hi ha dues classes de llengües, la castellana o espanyola, tantes, i la resta, i dues classes de súbdits, els de primera i els de colònies. Segon, tots dos professors expressen la necessitat de veritables
les polítiques governamentals en matèria de política lingüística. Escrivia Bibiloni a la revista El Mirall, el 1987. Caldrà recordar que el govern balear fa un ús absolutament nul del català, la seva llengua pròpia segons la llei. Tercer, tots dos expressen la urgència de revertir les actituds lingüístiques dels parlants en una societat eminentment desinformada i amb un procés d'espanyolització constant i progressiu. Cal recordar que fins a mitjans 80 la població era altament catalanoparlant. Escrivia Melià Pissarra el següent, diu, el 1986, escrivia: i mentrestant, una comunitat catalanoparlant en regressió que tant li és o que hi acluca els ulls. Seguint en aquesta línia, el 1990, Gabriel Bibiloni deia a la revista Lluc, deia que, o denunciava, la nativització de l'espanyol entre el jovent. Quant als aspectes positius en l'avanç públic del català, amb dos lingüistes, els seus articles, remarquen els punts següents. Primera, la tasca normalitzadora de la Universitat Illenca, d'aleshores, el treball dels mestres i la presència de pràcticament totes les televisions de l'espai català a les illes. Això era aleshores. Així, iniciant la dècada dels 90, Joan Melià publicava a Escola Catalana l'article La llengua catalana a la Universitat de les Illes Balears, en què feia balanç del paper capdavanter d'aquesta institució com a model de normalitat a seguir o, en tot cas, com la institució més avançada en aquest aspecte. I ja, a manera de conclusió, diré que en aquests 20 anys que ocupa el període d'estudi, la societat illenca passa de ser fonamentalment catalanoparlant a viure els primers símptomes de nativització de l'espanyol entre el jovent. Segona, que la societat balear d'aleshores accepta l'encunyament del terme català als textos legals, a diferència del que succeiria al País Valencià, on reeix la denominació particularista. Tercera, triomfa el concepte normalització lingüística per a denominar un conjunt d'accions organitzades a l'entorn de la recuperació de la llengua i del país. Un altre punt, al voltant de l'obra cultural balear i de les revistes Lluc i El Mirall, on la presència de la Universitat Balear es produeix un corrent de pensament per a la recuperació de l'espai lingüístic català present a la premsa illenca. Finalment, en aquest context s'inscriuen els articles en premsa d'aquests dos lingüistes, Gabriel Bibiloni i Joan Melià. Tota la seva producció mediàtica gira al voltant de la conscienciació lingüística, la urgència de revertir actituds negatives entre parlants i de la denúncia, l'apatia normalitzadora del govern autonòmic i la presència de les forces de descompactació grupal. Tots dos lingüistes, l'obra de tots dos lingüistes, l'obra periodística de tots dos lingüistes, s'emmarca dins el corrent crític de la sociolingüística catalana i resulta una obra imprescindible per aproximar-se a l'estudi sociolingüístic de l'època. Moltíssimes gràcies. Crec que m'he cenyit el temps. Perfecte. Perfecte, gràcies, i tant. Gràcies. Moltíssimes gràcies tant per cenyir-se el temps com pel contingut de la interessantíssima ponència. Moltes gràcies a la doctora Rosa Calafat. Gràcies. Bé, ara, segons el programa, podem fer una pausa fins a 3:15, una pausa que és de 12 minuts. Podem aprofitar i descansar una miqueta i tornem d'aquí uns 10 minuts i reprenem la sessió. D'acord? Moltes gràcies.